Bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes a tots els que esteu aquí a la sala L'Espai Bonmaison i a les persones que ens seguiu online i també, com no, als ponents, a la Gabriela, al Francesc i, com no, al Carles García. Avui és la quarta edició de l'Espai Confluències, que parlarem de l'espai urbà, el territori i els museus, noves mirades sobre l'espai públic, perquè veiem que les polítiques públiques locals, la reflexió sobre la humanització de les ciutats i la funció dels espais públics com a entorns per la convivència ha esdevingut una qüestió rellevant. Els equipaments culturals poden desenvolupar un paper molt important tant amb el desplegament de múltiples funcions i l'establiment de relacions diverses amb la ciutadania, com amb la facilitació de territoris més fluïts i menys fragmentaris i afavorint la creació d'espais urbans més habitables, amables i humans. Quin ha de ser el paper dels museus en aquestes polítiques urbanes i en el procés de reflexió sobre la humanització dels espais? Quines aportacions poden fer com a espais públics d'interacció i de convivència per incentivar aquests nous usos i també fomentar els models d'urbanisme més inclusius? Quins rols poden desenvolupar en el procés de transformació de les ciutats i en la interpretació del territori i del paisatge urbà? Com poden participar en el rescat de patrimonis oblidats i memòries ocultes que han quedat sepultades per visions urbanístiques poc sensibles? En aquesta quarta edició parlarem i plantejarem totes aquestes qüestions amb en Francesc Muñoz, que és professor de Geografia Urbana i director de l'Observatori de la Urbanització de la Universitat Autònoma de Barcelona, amb la Gabriela Navas, arquitecta i doctora en Antropologia Social, i amb en Carles García, director del Museu del Ter, a Manlleu, que conduirà el diàleg i el debat amb els assistents. Abans de començar, però, m'agradaria comentar-vos algunes qüestions tècniques. A les persones que ens seguiu en línia a través de la plataforma Zoom, us demanem que per una millor identificació poseu clarament el vostre nom i la institució a la que pertanyeu. També disposem de traducció simultània al castellà. Disponemos de traducció simultània al castellano. El desenvolupament de la sessió serà de la següent manera. Hi haurà dues ponències de 30 minuts cadascuna. Farem una pausa cafè. Cafè, bueno, nosaltres aquí, cadascú a casa seva o en el lloc en els que ens seguiu. I a continuació farem un diàleg-debat entre els ponents, moderat per en Carles García, amb un torn obert de paraules. Pel que fa justament a aquest torn obert de paraules i les preguntes que pugueu tenir i vulgueu formular als ponents, per les persones que ens seguiu aquí de manera presencial, les podreu fer amb un micròfon que tenim a la sala i es plantejaran a la segona part. Per les persones que ens seguiu en línia, les podeu plantejar al llarg de tota la sessió a través de l'apartat Preguntes i respostes, perquè deixarem a l'espai de xat per qüestions tècniques, única i exclusivament. Dit tot això, dono pas al Francesc Muñoz amb la seva ponència Els equipaments culturals com a catalitzadors de la ciutat humana, estratègies narratives des de l'espai públic. En Francesc Muñoz és doctor en Geografia, professor de Geografia Urbana i director de l'Observatori de la Urbanització de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha rebut guardons com el Premi a la millor tesi doctoral en atenció als valors humans en l'enginyeria, Càtedra Victoriano Muñoz Oms, de la UPC, el 2004. També el Premi Bona Plata, el 2014, Premi Especial de Patrimoni, com a comissari de l'exposició La fàbrica de la llum sobre la central tèrmica de Sant Adrià de Besòs. També ha publicat llibres com Urbanització, Paisajes Comunes, Lugares Globales. Ha estat comissari de mostres, com l'exposició commemorativa dels 30 anys dels ajuntaments democràtics, Local, Local, la ciutat que ve. L'exposició Arquitectura Serran d'Aigua amb la Fundació Mies van der Rohe. També ha estat jurat de premis internacionals de prestigi com els Premis Rei Jaume I, els Premis City to City i el Festival d'Instal·lacions Elèctriques Urbanes Llum Barcelona Poble Nou. Ha estat professor a diferents universitats internacionals on imparteix seminaris regularment i dirigeix la col·lecció de llibres Paraula i Paisatge. Moltes gràcies, Francesc. Et dono la benvinguda. Moltes gràcies. Gràcies. Bé,
Bé, bon dia. Tenim una presentació que imagino que puc controlar des d'aquí. D'acord. És un gran plaer ser amb vosaltres. Benvinguts i benvingudes a tots i totes. Agraït a l'organització aquesta oportunitat de compartir amb vosaltres punts de vista sobre temes que crec que són cabdals per la societat del segle XXI. El paper dels museus, el paper de la cultura, el paper de l'espai públic en la societat contemporània. Són temes que acostumo a explicar en sessions molt més llargues, per tant, he preparat una sessió que introdueix d'una manera sintètica algunes d'aquestes idees, hipòtesis, i que espero desenvolupar en la mitja hora de temps que m'han assignat, perquè el que és també important és que puguem tenir temps per dialogar després. El més important és, jo diria, com a punt de partida, pensar que no és res de nou. Vivim un moment històric d'una urgent acceleració. El procés de digitalització i altres fenòmens ens impulsen a viure cada vegada més ràpid, i això és una. Hi ha moltes, però una de les explicacions que ens determinen a pensar que els museus, que la cultura, són més importants que mai. En paraules més clares, quan més ràpid vivim, més ens interessa el patrimoni. I, en part, això té a veure amb el procés de generació de patrimonis, en plural, que hem desenvolupat en els últims anys. Jo treballo molt temes de patrimoni ordinari, de paisatge ordinari, de patrimonis emergents sobre la base d'aquest patrimoni i d'aquest paisatge de la vida quotidiana. I fa 20 anys doncs, no gosava ni plantejar aquests temes en conferències, i ara sí. Per tant, doncs, hem obert bastant el focus del que és el patrimoni, del que una societat entén que és patrimoni, i tot això que és important si volem parlar d'aquesta ciutat humana, no? D'aquesta humanització de les ciutats, no? Per tant, he assenyalat en aquest paràgraf, que és una part del text de presentació del seminari, algunes paraules en marró, la humanització de les ciutats, els espais públics com a entorns de convivència, i aquí jo crec que és important fer la distinció entre espai públic i espai col·lectiu. A mi m'interessen els espais públics que també són col·lectius alhora, i els museus, per mi, i després tenim ocasió de parlar d'això, són espais públics. Són un nou tipus, un nou format d'espai públic col·lectiu. Perquè s'entengui això clarament, diré que tots sabem que vivim envoltats d'espais públics. Als llocs que habitem hi ha molts espais públics, però només alguns d'ells acullen veritablement usos col·lectius. Què és el que fa que un espai públic sigui també un espai públic col·lectiu? Perquè no tots ho són. Jo crec que aquí està una mica el moll de l'os de la discussió que ens interessa, no? També hem de pensar que quan parlem de museus estem parlant d'equipaments. Els equipaments culturals és una de les maneres que hem desenvolupat històricament per reapropiar-nos de les plusvàlues col·lectives generades entre tots i totes a la ciutat i que sempre hi ha forces que intenten privatitzar-les, no? L'urbanisme, a partir de la definició d'equipament, és una de les eines que tenim per reapropiar-nos de les plusvàlues i que reverteixin en béns, de nou, béns públics col·lectius. Per tant, valgui això per dir que jo defenso molt l'existència de museus, però de museus que han de ser contemporanis amb el moment que vivim. De la mateixa manera que els museus al segle XIX són col·leccions i mostren allò desconegut, seria ingenu pensar que aquest és el paper dels museus actualment, en l'era d'internet i de la intel·ligència artificial. En l'era en la qual estem sobreexposats a informació, els museus no han de ser tant, i això ho desenvoluparem després segur, no han de ser tant llocs de respostes, on jo trobo la resposta donada, sinó llocs de preguntes. I si em permeteu, de preguntes noves, de preguntes que fan part del debat que caracteritza la societat actual, que caracteritza el moment del segle XXI que vivim. Si tingués les 4 hores que normalment dedico per a aquestes intervencions en cursos de doctorat i de màster, jo desenvoluparia tot això que teniu aquí, sí, aquests 6 punts, no? És molt interessant aquesta idea de la ciutat humana contraposada a la ciutat hostil. La ciutat esdevé hostil per grups de població concrets, la gent gran. Sempre li dic als alumnes que són joves, guapos, sants i forts, que vagin a un semàfor important de la ciutat i es fixin a veure si una persona gran té temps de creuar-lo o no. I llavors se n'adonen que no tothom
té les seves condicions d'accessibilitat a la ciutat i, per tant, doncs, la ciutat esdevé hostil per la gent gran, esdevé hostil pels nens, el cement que habiten una mena de gàbies virtuals que són els espais públics, els parcs, els chiqui parcs, els chiqui gardens, els kindergartens, tots aquests palabros, per justificar que els nens ja no juguen al carrer, perquè tenim segurament massa cotxes i com a pares i mares ens preocupem. Per tant, doncs, la ciutat és hostil per la gent gran, la ciutat és hostil pels nens, la ciutat és hostil per la gent pobra. Per tant, doncs, la ciutat humana és tot el contrari. I per tant, aquest primer punt ja se'm menjaria els 20 minuts que em queden. Per tant, doncs, això ens portaria a explicar que quan nosaltres parlem d'espai públic o d'espai públic col·lectiu, no podem quedar-nos en aquella imatge fixa. Certament, de vegades, quan veus alguns projectes d'espai públic, sembla que els arquitectes que l'han fet encara pensen que els nens van vestits de mariner donant-li amb un pal, amb una roda, i que les famílies van a sentir la banda de música municipal al quiosc. És a dir, els espais públics canvien perquè la societat muta, i la societat muta perquè nosaltres canviem. Els espais públics són un gran mirall de com la societat evoluciona i, per tant, els espais públics del segle XXI representen una gran pregunta. Com són? Com volem que siguin? Com no han de ser? Perquè segurament, almenys jo ho tinc molt clar, no voldria que fossin espais de seguretat, no voldria que fossin espais, o si voleu, no només de seguretat, no voldria que fossin espais d'urbanisme preventiu, no voldria que fossin espais avorrits, predictibles, on sempre trobo el mateix. Voldria que fossin espais de sorpresa, d'innovació, de creativitat, espais on, per tant, de què estic parlant? Estic parlant de cultura. I molts de vosaltres treballeu dins del sector i, per tant, treballem amb innovació, amb creativitat. Per tant, doncs, els espais públics s'han mutat i hem de ser capaços de reconèixer, i algunes imatges que veieu aquí sobre ens parlen de nous tipus d'espai públic. Podríem parlar del paper dels equipaments culturals com a estratègies de convivència. M'interessa molt el concepte de la publicness. Sabeu que en anglès tot funciona molt més fàcil, no? Col·loques "ness" al final d'una paraula i tens una altra, no? La publicness seria la capacitat pública d'un espai públic, que és el que fa que un espai públic tingui capacitat pública i, per tant, pugui ser espai col·lectiu. Els paisatges ordinaris com a resol dels patrimonis ordinaris i aquesta publicness col·lectiva. I finalment, això sí que espero tenir temps d'explicar-ho, quatre estratègies en les quals m'agrada treballar en projectes concrets sobre com fer dels espais públics llocs col·lectius i, per tant, passar d'espai a lloc. El concepte d'espai és un concepte abstracte, el concepte de lloc és un concepte viscut. Passar d'espai públic a lloc viscut col·lectiu és un repte que a mi m'interessa molt i plantejaré quatre idees: multiplicitat, usabilitat, complexitat i memòria per treballar-hi. Fixeu-vos que memòria és un dels temes que més associem als museus. Jo no penso la memòria per se, penso la memòria conjuntament amb multiplicitat, usabilitat i complexitat. En moltes conferències dic el següent: quan pensem en els museus, encara els pensem avui com a llocs del passat, com a llocs on consumim el passat, fins i tot a vegades de forma força nostàlgica. Jo defenso uns museus on el que se'ns presenta és el futur, on podem fer una lectura narrativa del passat, però per projectar-nos cap al futur. I per tant, podíem, si em permeteu la butat, podíem parlar d'un patrimoni intel·ligent i d'un museu intel·ligent quan el patrimoni s'activa, no només a partir d'una narrativa que ens porta al passat, sinó d'una narrativa que aprèn del passat per projectar-nos cap al futur. Bé, anem a veure algunes imatges, algunes les passaré molt ràpid perquè no tinc temps, simplement plantejo una mica aquest horitzó de qüestions. Jo, en tot cas, la presentació l'he deixada i estarà a disposició, imagino, de tothom que tingui interès. I si algú vol tenir més informació, hi ha molts articles publicats que amb molt de gust us puc fer arribar. No podem oblidar que vivim una triple crisi econòmica des del 2007, social com a resultat i climàtica. El Covid ha accelerat encara més aquestes crisis anteriors i encara no hem aixecat cap, com col·loquialment em permetreu dir. I per tant, aquesta confluència d'urgència climàtica, urgència social, urgència econòmica, planteja nous valors pel que fa a la cultura, a l'acció cultural. Pot l'acció cultural ser una de les solucions d'aquestes crisis? Jo crec fermament que sí. I això té molt a veure amb els objectius de desenvolupament sostenible, amb l'Agenda 2030, en fi,
qüestions que ja coneixeu. Anem a parlar una mica dels equipaments i l'espai públic, el seu rol en la ciutat contemporània, dues referències per cinematogràfiques per resoldre ràpidament tot aquest bloc en 2 minuts i no els 20 que normalment dedico. Suposo que us recordeu la pel·lícula de Hitchcock, North by Northwest, és aquella que traduïda acaba sent Con la muerte en los talones. Sí. El títol original és North by Northwest. És el moment en el qual la pel·lícula comença, els primers fotogrames, veient una ciutat, la ciutat de Nova York, viva, activa, intensa. És el moment del lunch, és el moment quan els oficinistes surten a esmorzar, a dinar, i veiem tot aquest brogit, aquesta confluència. M'agradava molt el títol de la sessió d'avui, d'aquestes jornades, no? Aquesta confluència d'interessos diversos, no? Que troben en la ciutat el seu nínxol. No? M'agradava aquesta idea de la ciutat com un lloc impredictible, un lloc de sorpresa, i per tant no avorrit a tot, no? En absolut. Us deixo per si voleu, si algú vol tenir interès, el link per veure els fotogrames específics. És només 1 minut i mig, però és realment molt interessant com en 1 minut i mig Hitchcock aconsegueix comunicar tot això. Un altre director que també fa el mateix és Woody Allen a Manhattan, un altre clàssic, i aquí és el moment també quan la Sinfonia de Gershwin ens mostra imatges de la ciutat. Em semblava molt interessant assenyalar que Allen ens mostra la sortida de nens d'escola dins d'aquests primers fotogrames. Per tant, ens mostra un equipament, una escola, i el moment en el qual aquest equipament està viu i dialoga amb el carrer i fa canviar la ciutat. Fa canviar la ciutat. Aquest és el poder dels equipaments. Fa canviar la ciutat i canviant la ciutat ens canvia a nosaltres. Aquest és el poder, la valència, el valor, la capacitat dels museus. Hem de ser sincers i honestos i hem d'acceptar que no sempre ho fem bé. I per tant, en moltes ocasions, i en no poques ocasions, l'urbanisme, la manera en la qual hem transformat la ciutat, ens ha portat a tot el contrari del que acabo de dir. Ens ha portat a fabricar llocs de nova identitat, per tant, llocs de placelessness. Ens porta a aquesta definició tan interessant i tan clara, no? La idea d'un lloc sense identitat és un lloc mancat d'espais significatius per a la població. El museu té un contravalor en aquí. El museu té la gran capacitat de generar significat. Per tant, de generar no només espai públic, no només un lloc viscut col·lectiu, sinó que a més sigui significatiu per a la població. I aquí teniu, això us podria explicar molt més, és molt interessant, perquè si no reconeixem els errors és difícil trobar-ne solucions. Com hem aconseguit generar llocs sense identitat? Doncs de moltes maneres, no només d'una. Per repetició, poso l'exemple aquí de les 1.001 rotondes, ara a l'Observatori de la Urbanització estem calculant els metres quadrats de rotonda per càpita que tenim a la província de Barcelona. En un mes ho tindrem, si voleu us ho explico en un mes. També generem llocs sense significat col·lectiu, sense significat compartit, llocs, per tant, amb aquesta place sense identitat, a partir de l'acumulació, llocs residu, llocs on tot allò que no cabia en un altre lloc ha acabat en allà, per exemple, a partir del preu del sòl més barat. No? I també per exclusió. Aquesta imatge final, la de la dreta, ens mostra aquesta idea de la ciutat hostil. És una imatge que va sortir publicada fa uns anys, és una entitat bancària, en la qual, en aquest espai interfàs entre l'espai privat i el públic, molts joves venien a beure cervesa, a fer el botellot. No? Els empleats o la direcció de l'entitat bancària manipulen, com veieu, l'espai públic, no? Amb aquest element tan senzill, però tan efectiu, en la qual cosa creem disconfort. I, per tant, aquest espai doncs, exclou l'ús que feien els joves. El problema no és aquest. El problema no és que ja els joves no puguin anar a fer el botellot. El problema és que si una persona gran s'ha de lligar la sabata, tampoc ho pot fer. El problema és que si jo necessito seure perquè no puc respirar i tinc un atac d'asma, tampoc ho puc fer. El problema és que si jo veig una cosa atractiva i vull seure embadalit per veure el que sigui, sigui una persona o un ocell sobre la branca d'un arbre, tampoc ho podré fer. Hem amputat el contingut social, el potencial col·lectiu d'aquest espai amb aquesta manipulació. Això és l'urbanisme hostil, això és l'espai públic que no volem. Una imatge molt interessant a partir de les cartografies que tenim a l'ús, m'agrada molt perquè veiem una mica com, espero que s'entengui la metàfora, no tinc temps d'explicar-la, els equipaments són com dispositius que il·luminen de coneixement, de creativitat i d'aquests inputs que defenso al territori, no? Aquí tenim el territori de les fosques i si activem
els equipaments, en aquest cas tipus cultural, educatiu, el territori se'ns il·lumina. No? M'agrada molt aquesta metàfora de que els equipaments són importants perquè generen aquestes dinàmiques positives. No? I és important perquè ens adonem que hi ha llocs on hem intentat fer els equipaments malament, per exemple, a l'urbanització dispersa, és un tema que treballem molt, com hem de pensar els equipaments a l'urbanització dispersa. Durant molt de temps no hem considerat aquest problema perquè pensaven que no teníem gaire urbanització dispersa, però en tenim molta. A l'Observatori hem comptat totes les casetes unifamiliars que s'han construït des del 1985 al 2005. 20 anys de procés d'urbanització als 311 municipis de la província de Barcelona. 311 municipis durant 20 anys. El ritme de construcció de cases unifamiliars és d'una casa unifamiliar nova per hora. Per tant, tenim molts territoris on els equipaments tenen aquest aspecte. Això és una pista de bàsquet que, òbviament, ja podeu imaginar que és infrautilitzada, perquè segurament en l'hàbitat dispers s'ha de plantejar l'equipament d'una altra manera. Per tant, necessitem repensar els equipaments de moltes formes, no només pensant en tipus de territori diferents, sinó pensant també en com evoluciona la societat. Això que veieu és l'últim crit en disseny per espais de llocs per nens. Bé, millor dit, en disseny d'espais de llocs per nen o nena, perquè aquí només pot entrar per jugar un nen o una nena. És un balancí, el nen posa el culet i es mourà, sí? Els pares estaran molt contents perquè veieu que aquest suru evita que es faci mal. No sé, els més viejos i viejas del lugar com jo recordareu com eren els parcs brutalistes de la nostra època, als anys 70, sí? Com veieu aquí, els parcs són espais de negociació, sí? Espais on diferents, com veieu aquí, discuteixen sobre l'ús que s'ha de fer d'aquell espai. I per tant, si recordeu, els tres elements estrella dels parcs tradicionals, el tobogan, l'agronxador, l'ús més divertit era l'ús que contravenia les regles, sí o no? El més divertit del gronxador és gronxar-se dempeus. El més divertit del tobogan és pujar, no baixar. Però quan puges hi ha algú que baixa, llavors has de negociar. I no sé si recordeu això, que mai vaig saber ni com es deia. De fet, ningú sabia com es deia, però tant feia. L'interessant és que tothom l'utilitzava d'una forma diferent. Hi havia gent que trepava, gent que es gronxava, gent que seia. Per tant, aquesta capacitat de generar espais de negociació, de contacte a la ciutat, és quelcom que potser, a la llum de les imatges, estem perdent. I necessitem discursos alternatius i, per exemple, una manera de solucionar-ho, posada a la pràctica, són els skate parks. Els parcs de skate són un espai múltiple, un espai que té aquesta capacitat de sorpresa perquè admet una multiplicitat d'usos i, per tant, és tot el contrari de la imatge que veieu aquí sota, no? I que faríem millor d'esborrar-la. Bé, també hem de ser cap... Bé, si voleu, com que vaig una mica tard, saltaré aquesta part de la presentació. Vull anar directament a la part aquesta final, en la qual proposo quatre idees que ens permeten propiciar aquestes condicions. De vegades aquestes condicions que defenso es donen a l'espai urbà i per tant es donen a partir del paper que fa un equipament, un equipament cultural o museístic, de vegades nosaltres també les podem provocar. Multiplicitat, usabilitat, complexitat i diversitat, la idea d'equipaments multicapa, és a dir, que tenen més d'una capa de significat, equipaments en xarxa que poden generar diversos significats i que poden tenir més d'una funció. No sé si recordeu, aquesta és una explicació que li dec molt al Xavier Monteix, arquitecte, que l'explica molt millor que jo, però avui ell no hi és, per tant us ho explico jo. És la pel·lícula Roma de Fellini, és aquest moment fantàstic en el qual hi ha una festa local i llavors ha de venir el tramvia i resulta que les taules estan col·locades a sobre de les vies del tramvia i tothom s'ha de moure perquè passi el tramvia, és el que veieu aquí, i el tramvia està passant. L'interessant és que tot just quan passa el tramvia la gent torna a moure les taules i cadires i tornen a ocupar el lloc. Aquesta capacitat de fer servir per més d'un motiu, amb més d'un propòsit, l'espai públic, de tenir equipaments que poden ser més d'una cosa, les biblioteques poden ser moltes més coses que biblioteques, les escoles poden ser moltes més coses que les escoles i els museus, què han de ser els museus, què poden ser els museus. Per tant, en parlarem després d'això segurament. Multiplicitat, m'interessa molt aquest concepte, usabilitat, però usabilitat en el sentit de donar usos nous, alternatius, complementaris, imaginatius. Aquest projecte és molt maco, ha fet ja té uns anys,
El 2010, Lluís Abadell Artiga treballa amb uns alumnes a la zona nord de Barcelona, amb alumnes de l'Institut Collserola. Després de pensar com podem millorar l'espai públic, se n'adonen que si tu fas una diagnosi del lloc, descobreixes coses, descobreixes com la gent es comporta. És una zona on hi ha molta gent gran, que ve de la immigració dels anys 60, i per tant, als anys 60 la gent que emigrava d'on venia? Venia de zones agrícoles. Per tant, no és estranyar que aquesta gent, que ara són gent retirada, gent jubilada, doncs al cap de setmana se'n vagi a collir cargols o espàrrecs, que és una cosa que els meus fills no faran mai. Tenen entre 13 i 18 anys i no troben atractiu anar a collir espàrrecs, perquè no forma part del seu imaginari. Quan tu detectes que tens una part de la població que té aquest imaginari, tu parles amb ells i els preguntes què voleu pel barri? I sabeu què diuen? Doncs que com que van a collir espàrrecs i cargols i els costa caminar molt, agrairien cadires col·locades en llocs estratègics per descansar. I el projecte és molt maco i molt senzill, low cost absolutament, se'ls disposen una sèrie de cadires sense cap opció de disseny ni glamour per satisfer aquesta necessitat. Això és usabilitat. Això és usabilitat ben entesa amb diàleg amb la població. La idea de complexitat la teníem aquí expressada. Moltes vegades confonem diversitat amb complexitat. No és el mateix. Diversitat vol dir que jo tinc més d'un ús d'un espai. Complexitat és quan aquests usos diversos tenen lloc de manera simultània, és a dir, poden coexistir. Si jo vaig a treure diners a un caixer automàtic i veig alguna persona homeless, un sense llar o una sense llar que dorm, segurament aniré a buscar un altre caixer. Per la raó que sigui, que podem discutir. Si tinc molta pressa o tinc una urgència, doncs segurament sí que treuré els diners. És a dir, que fer servir el caixer automàtic per dormir o per treure diners són dos usos a priori que mostren diversitat però no mostren complexitat. Aquí trobem un espai públic viu en el qual veiem la noia que llegeix, el noi en la bicicleta, les persones que parlen, usos diferents que coexisteixen. Això ens agrada, però hem de ser molt conscients que això és una font de conflicte. L'espai públic de debò, l'espai públic compartit, l'espai públic amb els seus equipaments que creen les condicions que defenso, també són espais que generen conflicte. Si us fixeu, el senyor de la bicicleta no sembla que sigui gaire destre, sí? Jo diria que està a punt de xocar amb les senyores, no? Per tant, doncs, la gestió del conflicte no ens ha de fer por. Forma part d'aquests mecanismes de repensar l'espai, de valorar les funcions dels equipaments, etc. Poso un exemple d'això perquè veieu quan llum estem de com podíem arribar. Visitava la biblioteca d'Amsterdam, una inversió pública en un lloc d'alta renda, al Front Marítim. A dalt de tot hi ha un restaurant que és una mica la part privada, però després a tot l'equipament públic. Em va cridar l'atenció que a la planta baixa hi havia moltes parelletes de nois i noies musulmans, asseguts junts com en fila. I vaig preguntar si aquell dia hi havia hagut alguna sessió o algun acte cultural de la seva comunitat i em van dir no, que era una funció nova de la biblioteca, com a espai de confiança. Vaig demanar que m'ho expliquessin i em van dir que les famílies musulmanes doncs es confien i no deixen que les seves noies joves surtin a passejar amb nois joves. Però sí que les deixen si estan a la biblioteca. Em va agradar aquesta funció de l'equipament com a espai de confiança en el qual les famílies confien i, per tant, deleguen en el que és la biblioteca aquest espai de seguretat. No? I, per tant, què havia fet la persona o l'equip que gestionava la biblioteca? Havia habilitat un espai a baix perquè aquesta nova funció, aquesta nova acció, aquesta nova necessitat, aquesta nova demanda, si voleu, estigués ben servida. I els joves estaven la mar de còmodes i, per tant, em va semblar un exemple interessant de com fer front, com gestionar el conflicte d'una manera imaginativa, creant noves funcions. Un altre exemple, perquè veieu que podíem treballar en molts sentits, al Premi Europeu de l'Espai Públic Urbà trobem molts exemples de com l'espai públic pot canviar-se. A mi m'agrada molt aquest projecte. És un projecte que es diu literalment hackejant les fonts. A Guimarães, a Portugal, hi ha un barri on els veïns no tenen piscina municipal, fa molta calor l'estiu, és un barri de renda no gaire alta, per tant no tothom té vacances. Llavors uns artistes treballen amb els adolescents i la gent més jove per hackejar les fonts i redissenyar-les amb un, ja ho veieu, amb un pressupost de mínims, no? M'interessava molt aquesta comparació de les imatges, no? Com un espai que sembla buit pot arribar a ser un espai compartit i ple de contingut, no? Aquesta font s'ha convertit en un equipament. S'ha convertit en un equipament tal qual les estic defensant avui, no?
I és un projecte molt interessant i que ens mostra aquesta diversitat d'ús i que, a més, genera xarxa. Els cercles són totes les fonts que hi ha al barri, moltes. Per tant, un espai que semblava que havia perdut la seva funció o que havia quedat una mica antiquat, té una segona vida, té a partir d'aquest reciclatge urbà, té una capacitat per generar noves situacions. Són imatges del Premi Europeu de l'Espai Públic Urbà que mostra exemples similars. Això és un institut que es remodela perquè la teulada, que genera aquesta mena de petit turó, sigui un espai també d'ús. I per tant, a sota tenim els nois que practiquen gimnàstica i a dalt tinc un espai d'estada i un espai de reunió on abans només tenia el sostre. I per aquesta línia podíem trobar molts i molts exemples. Ara no entraré, jo vull acabar amb aquestes imatges i amb, si em permeteu, amb tres comentaris, dos, que m'he menjat ja molt de temps i li toca parlar a la Gabriela, dos comentaris elegants per tancar i agrair-vos la vostra atenció. Els equipaments culturals i, per tant, els museus, per mi, són elements, embrions de capacitat col·lectiva de l'espai públic. Són espai públic per se, en el sentit més ampli de la paraula. M'agradava aquesta metàfora del cub de Rubik que veieu aquí, sí? De vegades ens entestem, siguem urbanistes o no, siguem en què la ciutat bona és aquella que resultaria amb el cub de Rubik ja fet, sí? Tot endreçat, tot ben posat, els colors on pertoquen. En aquesta imatge veieu que cada color representa un ús de l'espai, no? Representa una acció diferent. Tenim equipaments socials, equipaments culturals, zones de relax, zones de joc. Bé, a mi m'interessa molt més la imatge que tenim al final, en la qual precisament un nen ha manipulat el cub de Rubik, no se n'han sortit. I, per tant, ens queda tot barrejat al final. Crec que això és molt més interessant. I això té a veure amb les dues notes finals que us volia proposar. Dues definicions de ciutat que a mi m'interessen molt perquè estan molt a prop del que crec que avui podem discutir i del que he intentat resumir en aquesta explicació. La primera és la definició de ciutat que dona un dels mestres de l'urbanisme, Kevin Lynch, als anys 60, al segle XX, quan diu que la ciutat és aquell lloc on tu trobes coses interessants de manera espontània. Coses interessants de manera espontània. Per tant, la ciutat seria el lloc privilegiat de la publicness, de l'intercanvi, el lloc de la impredictibilitat, de la sorpresa, les cantonades, no? Serien exemples perfectes d'aquella capacitat. Qui no ha trobat una cosa o algú tremendament seductor o seductora al gir una cantonada o al contrari? Per tant, la ciutat com a lloc que sempre ens sorprèn i, per tant, ens mostra aquestes coses interessants de manera espontània. Crec que els equipaments acompleixen moltes funcions, però també aquesta és una d'elles. I acabo amb aquesta última idea. La ciutat, amb els seus equipaments culturals, amb els seus museus, l'espai urbà, per tant, entès d'aquesta manera, és el lloc privilegiat on més vegades i de més formes diferents a mi se'm convida a canviar d'opinió. En un moment en el qual, després de les eleccions recents, estem veient la pujada de l'ultradreta i la consolidació ja de discursos d'odi i de tota aquesta gran problemàtica que tenim, crec que això és un valor al qual no només no hem de renunciar, sinó que hem de posar en la línia de dalt de les agendes polítiques, de les agendes culturals, de les agendes d'acció política i cultural. I per què? Perquè l'espai urbà, l'espai on trobo els equipaments, és el lloc on se'n pot convidar a canviar d'opinió. Doncs és el lloc, segurament l'únic i l'últim lloc que ens queda on se'ns confronta, jo sóc convidat a confrontar-me amb l'altre, amb els altres, amb maneres de fer, pensar, actuar diferents. Per això, al costat de la memòria, els criteris d'usabilitat, de complexitat, de multiplicitat, haurien d'animar les accions, les polítiques, els projectes, les propostes i de tot això parlarem avui en el temps que ens queda. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Francesc, per les teves aportacions. Molt interessants. A mi em venia
molt la nova definició de l'ICOM sobre la funció social, no, del museu, que estem al servei de la societat, que hem de ser més accessibles, més inclusius, fomentar aquesta diversitat, no, i la sostenibilitat, també alineats amb els objectius de desenvolupament sostenible. Molt, molt interessant, de veritat. Després, els que estem aquí podem aprofitar per parlar amb ell i també comentar algunes qüestions. Ara volia donar la benvinguda a la Gabriela Navas amb la seva ponència Llindars entre l'urbà i el museu, una mirada des de l'antropologia de l'arquitectura. Gabriela Navas Perrone és arquitecta i doctora en antropologia social per la Universitat de Barcelona. És presidenta d'Antiarc, membre de l'Observatori d'Antropologia del Conflicte Urbà i coordinadora del grup de recerca en antropologia i arquitectura de l'Institut Català d'Antropologia i del grup de recerca sobre control i exclusió social de la Universitat de Barcelona. La seva línia d'investigació s'ha centrat en l'exploració de les interaccions entre entorns construïts i la dimensió viscuda per les persones en l'espai urbà. Actualment és investigadora postdoctoral de la Universitat de Barcelona i codirectora del curs de postgrau Antropologia i Arquitectura, la vida social de l'entorn construït de la mateixa universitat. Benvinguda, Gabriela. Gràcies. Gràcies. Buenos días, buen día a tothom. Gràcies a l'Oficina de Patrimoni Cultural de la Diputació de Barcelona per la invitació i a totes les persones que han estat detrás de la organització d'aquest encuentro i han hecho que sea possible, ¿no? Primero decir que para mí ha sido un reto pensar en el museo porque no es mi línea central de investigación. Sin embargo, voy a compartir un enfoque que he denominado como antropología de la arquitectura, que sí lo es, que es mi línea de investigación a la que me he dedicado en los últimos años a investigar y que creo que podría ser de utilidad para repensar el tema del patrimonio. Y, perdón, del museo, que bueno, museo y patrimonio están siempre relacionados. Y con museo me refiero, desde la perspectiva que lo voy a enfocar, a aquellas edificaciones o recintos que tienen la función de seleccionar, administrar y albergar, digamos, productos culturales, aunque bueno, este término podría ser debatido, que la sociedad, digamos, consensúa como legítimos, ¿no?, para preservar para la posterioridad. Bueno. Dicho esto, ¿qué es esto de la antropología de la arquitectura? Pues es un enfoque, un modelo de investigación que recupera los aportes de la arquitectura y de la antropología desde una perspectiva interdisciplinar, de tal manera que, desde mi experiencia y desde mi perspectiva, es un enfoque que resulta muy útil para analizar el proceso de diseño de un edificio, de una edificación, de un recinto. Porque el objetivo sería analizarlo desde que este edificio es concebido y proyectado en un plano o una maqueta, hasta que pasa a ser construido, ¿no?, y finalmente habitado por los usuarios o usuarias que se van a apropiar de esta edificación y lo van a resignificar desde el acto de habitar. Entonces, este enfoque de la antropología de la arquitectura, que pueden ver en pantalla, propone analizar estas tres dimensiones. La primera sería la dimensión del proceso de materialización de una edificación, es decir, analizar cuáles son o cuáles fueron los criterios, consensos y actores que participaron en la toma de decisiones del diseño del edificio. Esto permite comprender por qué un diseño tiene una configuración específica según lo acordado en ese proceso de toma de decisiones. Y por este motivo podemos decir que el diseño siempre refleja un tipo de consenso social y que va a ser distinto según cada caso. La segunda dimensión que pueden ver en este esquema consistiría en indagar qué pasa con ese diseño cuando pasa a ser habitado, cuando abandona el plano y pasa a ser construido y, por tanto, pasa a ser usado y habitado por las personas que viven en él, que lo habitan, ¿no?
Y en esta segunda dimensión, lo que nos interesa buscar es entender por qué las personas usan unos espacios de una manera y no de otra. Es decir, dar a conocer qué tipo de acciones o prácticas espaciales podemos observar en estos entornos construidos que estamos analizando. Y la tercera dimensión se correspondería con el ámbito de la dimensión de la memoria y las percepciones del espacio. Y aquí lo que nos interesaría indagar es cuáles son los significados imaginarios y microhistorias que las personas producen desde la experiencia en el espacio, es decir, desde el acto de habitar. Y por supuesto que además de explorar cada una de estas tres dimensiones, el objetivo o la apuesta final de este enfoque de la antropología de la arquitectura sería estudiar cómo interactúan estas tres dimensiones, cómo se afectan entre ellas, cómo se condicionan, cómo se transforman en ese proceso de permanente interacción. Bueno, a quienes lo hayan podido advertir, en efecto, este enfoque está claramente inspirado en la tríada espacial que propone Lefebvre en su obra La producción del espacio, para entender cuál es el rol de la arquitectura en la ciudad capitalista y cuáles son sus impactos en la vida cotidiana de las personas. Por ello, el problema de investigación que motiva o el problema de investigación que hay detrás de este enfoque de investigación, de este enfoque de la antropología de la arquitectura, sería indagar qué impacto tiene la arquitectura en la destrucción de las formas de habitar y la memoria cotidiana en el actual contexto de la mercantilización de las ciudades. En otras palabras, y siguiendo el tema propuesto para este cuarto encuentro de SPI Confluencias, lo que nos interesaría es entender cuál es el rol de la arquitectura en la deshumanización de las ciudades y, aludiendo al tema que nos convoca, también entender cuál sería el rol de los museos en este proceso. Bueno, por ello, en esta intervención, más que aportar reflexiones conceptuales sobre el tema del museo, lo que quiero es compartir este modelo de investigación que puede aportar otras estrategias para analizar cuál es el proceso de producción de los museos atendiendo a estas tres dimensiones bajo el paraguas de la antropología de la arquitectura. Y bueno, dicho esto, a continuación pues voy a mostrar algunos ejemplos de museos sin profundizar en ninguno de ellos como caso de estudio en particular, simplemente con la intención de ilustrar algunas variables analíticas a tener en cuenta en cada una de estas tres dimensiones, ¿no? Y lo voy a hacer en un sentido de propuesta investigativa, es decir, variables que podríamos tener en cuenta a la hora de analizar o de repensar los museos desde esta perspectiva. Entonces, bueno, cuando hablamos de la primera dimensión del proceso de materialización de un edificio o de un diseño, nos remitimos a su configuración formal y funcional y, por tanto, a su proceso de diseño, a su proceso de configuración de su arquitectura, ¿no? El diseño de esta edificación arquitectónica vendría a ser el resultado de la traducción de ideas a un lenguaje geométrico plasmado en planos, maquetas y animaciones virtuales que representan esa realidad físico-espacial antes de ser edificada, ¿no? Y que propone los lineamientos para poder construir ese diseño desde el plano a la escala urbana real. Bueno, pues este conjunto de representaciones espaciales que podemos ver representados en planos, maquetas, animaciones virtuales, etcétera, es lo que dentro de la arquitectura se denomina como proyecto. Y ejecutar estos proyectos tiene que ver con la tarea proyectual, ¿no? Y la tarea proyectual
se da dentro de un entramado de intereses entre quienes participan en la negociación de los criterios que definirán el tipo de edificio que se quiere construir. Y bueno, como ya había adelantado, toda arquitectura es el resultado de este tipo de consenso social, al que el diseñador o la diseñadora, el arquitecto o la arquitecta deben satisfacer y traducir a este lenguaje arquitectónico, a este lenguaje físico-espacial. Por eso, cuando estudiamos un museo desde esta etnografía arquitectónica, por supuesto que interesa conocer cuáles han sido los criterios de diseño de la edificación, pero sobre todo lo que interesa conocer son los acuerdos, pactos e intereses que hay detrás de la tarea del diseño. Y para acceder a esta información, el trabajo de archivo y de hemeroteca es de gran utilidad. Es bastante útil porque el trabajo de archivo, a través de este trabajo de archivo, se puede acceder a documentos de la gestión del proyecto, como por ejemplo dibujos, planos, fotografías, boletines de prensa, boletines promocionales, actas de sesión de los organismos creados para la gestión de este proyecto, artículos de prensa y otros informes institucionales que han sido archivados como parte del proceso de gestión de la obra. Este trabajo de archivo para analizar la producción arquitectónica es una entrada analítica con gran potencial para entender las convenciones sociales legitimadoras del conocimiento arquitectónico. Y aquí cito a Albena Llaneva, que tiene algunos estudios desarrollados en esta línea. Ella dice que las evidencias del archivo permiten explicar, y la cito, cómo los diseñadores o diseñadoras imaginan que saben lo que saben y cómo las instituciones arquitectónicas validan ese conocimiento. En definitiva, a través del trabajo de archivo etnográfico es posible revelar aquellas evidencias materiales del entramado administrativo de la obra. Y bueno, además de este trabajo de archivo, también podría ser complementado con entrevistas, por ejemplo, entrevistas al equipo de profesionales que participó en el diseño de la obra. Me refiero, por ejemplo, a profesionales del campo de la arquitectura, representantes de las instituciones involucradas en este proceso, promotores de la obra, tanto del sector público, privado, etc. De esta manera, podríamos conocer cuáles son sus discursos respecto al tipo de museo que se buscaba proyectar y, por tanto, construir y promover en X contexto social. Bueno, además del proceso de diseño, que sería el penúltimo punto que está en este esquema que se propone para analizar la dimensión de la materialización del diseño o del edificio, también tendríamos que tener en consideración estos otros factores que podemos ver en la diapositiva. Estos aspectos son la historia del territorio, la propiedad del suelo, la localización de la edificación dentro de la ciudad, el modelo de gestión del museo y también el ámbito de la museografía. La historia del edificio, la propiedad del suelo y el modelo de gestión son aspectos que están relacionados y que evidentemente son determinantes de la materialización del museo. A través de la historia del edificio se deducen, por ejemplo, los criterios que han prevalecido para conservar un edificio cuando hablamos, por ejemplo, de museos que han sido instalados en edificaciones refuncionalizadas o recuperadas como patrimonio, como por ejemplo antiguas bibliotecas, fábricas, hospitales u otro tipo de recintos que han sido recuperados para cumplir entonces la función de un museo. Estos antiguos edificios convertidos en museos son testimonios materiales de las transformaciones urbanas locales. Y su estudio podría aportar información respecto a sucesos históricos que nos permiten cartografiar la interacción social del edificio con el relato histórico oficial a lo largo del tiempo. Por otra parte, el tema de la propiedad del suelo también nos brindaría pistas sobre los objetivos de los promotores de un museo cuando se trata, por ejemplo, de museos construidos como obra nueva,
es decir, museos diseñados y construidos sobre terrenos baldíos, puesto que la titularidad del suelo, digamos, es un factor importante a analizar porque, por ejemplo, si se trata de un terreno de propiedad pública o privada, por ejemplo, esto suele incidir en el modelo de gestión que tendrá la institución museística una vez construida la obra. Por ejemplo, si la propiedad del suelo es privada, esto podría condicionar a que el modelo de gestión esté orientado exclusivamente a la privatización de los ingresos generados para sostener económicamente el museo. Aunque existen otras modalidades de gestión, como la cooperación público-privada o los museos cooperativistas, la propiedad del suelo es un factor clave a la hora de entender cuál es la función del museo y cómo se ha materializado en una edificación. Bueno, también además de conocer el tema de la titularidad del suelo, de la propiedad de la tierra, el tema de la localización, de dónde está ubicado el edificio, es otro tema importante a tener en cuenta, porque ningún edificio, ninguna edificación, ninguna arquitectura se construye sobre un espacio abstracto o abstraído de la realidad social. Al contrario, la localización de una edificación nunca es casual ni fortuita. Por el contrario, o bien está condicionado por el tema de la propiedad del suelo o también podría responder a intereses especulativos del sector inmobiliario. Identificar la localización del suelo nos conduce a entender cuáles son los impactos de esta edificación en el tejido social y urbano en el que se inserta una vez que está construida. De esta manera, al conocer en dónde está ubicado el museo, el contexto y la historia del territorio, tendremos más herramientas para estudiar el impacto que ha tenido en las transformaciones urbanísticas que han afectado al sector en donde se inserta. Es preciso recordar que en la coyuntura actual, que está marcada por procesos de mercantilización urbana, los museos no están exentos de ser instrumentales a políticas urbanas neoliberales que desencadenan dinámicas gentrificadoras o turistificadoras. Por ello es importante indagar las motivaciones económicas y políticas que se acuerdan durante el proceso de diseño de la edificación. Y bueno, y el último aspecto que propongo dentro de esta dimensión de la materialidad de la edificación es analizar cuál sería la materialidad del diseño de museo que tiene que ver con el ámbito de la museografía. Bueno, el ámbito de la museografía, como especialistas del público sabrán mejor que yo, tiene que ver con el diseño y el montaje de exhibiciones que alberga el museo, ¿no? Por supuesto que esta es una dimensión que juega un rol, digamos, fundamental a la hora de analizar la dimensión morfológica de una edificación que tenga la funcionalidad del museo, ¿no? Y bueno, una observación etnográfica al montaje de la exhibición también sería como una entrada analítica útil porque nos daría a conocer aquellos aspectos relativos a la funcionalidad del museo, que como decía es indisociable de su dimensión morfológica. Y desde esta perspectiva de la antropología de la arquitectura, no interesaría tanto discutir cuáles han sido las estrategias de selección y exhibición de los objetos bajo determinados criterios curatoriales, ni tampoco la historia de las colecciones o del museo como fenómeno cultural, sino que lo que nos interesaría desde este enfoque es describir cuál ha sido el proceso cotidiano de instalación de los objetos en el museo y la negociación de su exposición en situaciones concretas. Existen pocos estudios orientados a explorar este proceso dinámico de negociaciones en torno a diferentes reordenaciones materiales que conduce la museografía y, sin embargo, creo que sería un factor necesario a estudiar para analizar esa materialidad del museo que, como sabemos, se iría transformando conforme se van cambiando la museografía en cada exhibición.
Ahora vamos entonces a la segunda dimensión que tiene que ver con la dimensión de los usos del espacio. Pues bien, una vez que he descrito anteriormente aquellas dimensiones que podríamos atender para entender la dimensión material de la arquitectura de un museo, paso entonces ahora a describir brevemente aquellas cuestiones que tienen que ver con las dimensiones de los usos de los museos. Esta dimensión del uso del museo tiene que ver con el tipo de prácticas de usuarios y usuarias en el museo y sus maneras de usar el espacio e interactuar con las exhibiciones. El estudio de la acción y el tipo de usos que producen los o las visitantes podría ser analizado también a partir de observaciones etnográficas, atentas al detalle de la interacción social entre usuarios y usuarias en el museo. Sería fundamental el aporte de este enfoque etnográfico para identificar las variables cualitativas que desde el uso del espacio intervienen en la producción del museo, ya que los usuarios y las usuarias también son productores de espacio y agentes activos del museo. Sin embargo, existe una tendencia que es más de corte cuantitativa y no tanto cualitativa para estudiar el comportamiento de los visitantes en los museos. Bueno, esta imagen, por ejemplo, se trata de un estudio que encargó el British Museum para analizar los patrones del movimiento de los visitantes y la disposición espacial del museo. Los objetivos generales del estudio estuvieron orientados a explicar cómo utilizaban el museo los visitantes e investigar las características de la disposición espacial, así como determinar el efecto que esta experiencia tendría en el usuario o la usuaria. El estudio fue realizado mediante el software de sintaxis espacial para identificar entonces oportunidades de mejora de los patrones del flujo de visitantes. El resultado del estudio se utilizó para retroalimentar o respaldar la elaboración de un plan maestro para mejorar la distribución de los espacios de las galerías. Y en esta misma línea existen otros estudios de corte cuantitativo a través de encuestas a visitantes, observaciones y registro de los recorridos que hacen los usuarios o usuarias en los edificios. El objetivo de estos estudios normalmente es identificar cuáles son los puntos conflictivos o las zonas infrautilizadas y están orientados a mejorar las estrategias de marketing de los museos, que principalmente estas estrategias de marketing estándar pues apostarían a mejorar la experiencia del uso del museo para incrementar la cantidad de visitantes y el público que asista a las exhibiciones. Aunque estos estudios cuantitativos aportan datos que pueden contribuir a mejorar en efecto la gestión de los museos, creo que sería interesante también pensar en investigaciones etnográficas que den luz a aquellos aspectos cualitativos de la experiencia espacial que sin duda pues condicionan la forma de usar los entornos que habitamos en general, ¿no? No solo de los museos, sino que es una cuestión que es importante tener en cuenta a la hora de analizar cómo usa la gente cualquier entorno construido. Y por último, la dimensión de la memoria y las percepciones del espacio, que sería la tercera dimensión que propone la antropología de la arquitectura. Y bueno, alude a las memorias y percepciones que producen las personas desde la vida cotidiana y que desde ese proceso pues revisten de otros significados y sentidos al entorno y por supuesto a los museos también. La dimensión de la memoria no solamente tiene que ver con las percepciones que usuarios o usuarias tienen respecto a X exhibición o respecto a X museo, sino que también tiene que ver con la relación que tiene el museo con la memoria colectiva y con las necesidades de las personas que viven en el sector. El museo, como toda obra arquitectónica, suele construirse para colonizar territorios de poder que son símbolos de una historia oficial y por ello suelen entrar en una conflictiva relación con esas otras memorias cotidianas que suelen ser exiliadas al olvido por dinámicas colonizadoras de mercantilización urbana, en las que no podemos olvidar también que la institución museística ha participado activamente en algunos casos.
Esta última imagen que he puesto para ilustrar este apartado representaría perfectamente esta conflictiva relación que suele existir entre el relato histórico oficial y la memoria popular mediada por la institución museística. Se trata del Museo de la Vivienda de Bon Pastor. Es un caso que ha sido estudiado en profundidad por Stefano Portelli, ex miembro del colectivo de Repensar Bon Pastor. Para Portelli, este museo, y lo cito, este museo participativo de la vivienda representa el triunfo de la destrucción del barrio de Bon Pastor y el empobrecimiento de su población. Portelli dice, los museos son los instrumentos con que los vencedores escriben su versión de la historia de los vencidos. Hay museos de los indios, nunca museos de los cowboys. Museos de los oficios campesinos, nunca museos de la violencia capitalista. Se estetiza y se encierra lo que se quiere borrar, convirtiéndolo en memoria, en patrimonio. Entonces, ¿qué sentido tiene hoy un museo de la vivienda? ¿Acaso hay algo que celebrar? Sobre todo, ¿por qué en Bon Pastor? Para las y los miembros del ex colectivo Repensar Bon Pastor, que por casi una década hemos sido testigos y hemos hecho registro del conflicto generado por la demolición de las casas baratas, nos parece claro que esta iniciativa pretende remodelar la historia del barrio después de haber remodelado el barrio y las vidas de la gente. Esto, cierro la cita de Stefano Portelli. Pues bien, este caso ilustraría perfectamente la importancia de conocer en profundidad la dimensión de la memoria cotidiana y su relación con la institución museística, ya que podría ser el punto de partida para repensar la producción del museo desde modelos de gestión alternativos que no contribuyan a estimular los efectos de exclusión social generados por el urbanismo especulativo y de mercado que rige actualmente la planificación de las ciudades, no solo en Barcelona, sino a nivel global. Bueno, una vez hecho este recorrido por las tres dimensiones que propone explorar el enfoque de la antropología de la arquitectura, podemos concluir entonces en que el museo, entendido bajo esta perspectiva, vendría a ser este conjunto de interacciones entre la dimensión del proceso de materialización, la dimensión de los usos y la dimensión de la memoria. Es decir, el conjunto de negociaciones y sucesos que se pueden analizar atendiendo a la historia del territorio, la propiedad del suelo, el modelo de gestión, su localización dentro de la ciudad, el proceso de diseño de la arquitectura del edificio y también de la museografía, pero también prestando particular atención a la relación de su arquitectura con el conjunto de usos, prácticas y apropiaciones espaciales que propician sus habitantes, así como con la topografía simbólica hecha de memorias y percepciones que se producen desde la vida cotidiana y que transforman y cuestionan el significado y el rol que tiene el museo en la sociedad. En definitiva, como decía al inicio, mi intención no ha sido exponer un debate conceptual sobre lo que se entiende o se debería entender por museo, sino aportar un enfoque basado en la antropología de la arquitectura que da a conocer el proceso de producción de un museo y que podría ser una herramienta de análisis para museólogos, arquitectos, diseñadores, antropólogos, científicos sociales, gestores del patrimonio, entre otros especialistas interesados en estudiar lo que podríamos entender como la vida social de los museos. Ahora, por todo lo anteriormente expuesto, también creo que este enfoque apuesta por repensar el rol del museo. Y nos permite entonces contestar intentar contestar algunas de las interrogantes que nos propone esta cuarta edición de SPI Confluencias respecto a cuál debe ser el papel de los museos en las políticas urbanas y en el proceso de reflexión sobre la humanización de los espacios, qué aportaciones pueden realizar como espacios públicos de interacción y de convivencia para incentivar nuevos usos y fomentar modelos de urbanismo más inclusivos, etc. Lo que ya se comentó en la presentación y lo que pueden ver en pantalla. ¿Cuál es el rol de los museos en este reto de la humanización de las ciudades?
Pues bien, para responder a estas preguntas, ahora hago un pequeño paréntesis de lo que venía comentando para presentar un breve recorrido de manera muy resumida sobre cómo ha evolucionado el debate de la humanización de la ciudad dentro del campo de los estudios urbanos, para luego volver al tema del papel de los museos en la reflexión sobre la humanización del espacio urbano. Pues bien, el lema de la humanización del espacio urbano se ha ido posicionando conforme se han recrudecido los efectos de mercantilización de las ciudades y conforme se han recrudecido sus efectos en la depredación de la vida urbana y del medio ambiente. Esta problemática ha sido un dilema recurrente dentro del urbanismo y la arquitectura como campos legitimados para planificar las ciudades, ya desde el declive del movimiento moderno en los años 60 del siglo pasado. Fue entonces cuando quedó en evidencia esta disparidad existente entre las formas de habitar y las visiones utópicas de la arquitectura moderna en aquel entonces. Así emergieron perspectivas críticas y nuevos enfoques teóricos para analizar la dimensión de la vida cotidiana y su interacción con operaciones de diseño y de planificación. Entre algunos exponentes o entre los principales exponentes de aquella época, en aquella coyuntura, podemos mencionar a Jane Jacobs, por supuesto, y su implacable crítica a los profesionales del urbanismo debido a la destrucción del tejido vecinal generada por las reformas urbanísticas de las ciudades norteamericanas, a Philippe Boudon y su estudio inaugural sobre cómo los usos y prácticas de habitantes de un barrio diseñado por Le Corbusier desbordaban la funcionalidad prevista desde el diseño, a William White y el registro y sistematización que realizó sobre la vida en las calles para identificar los motivos por los cuales las personas usaban unas calles de Nueva York de una manera y no de otra. La aportación fundamental de Henri Lefebvre sobre el estudio de la vida cotidiana, la producción del espacio y su propuesta del derecho a la ciudad, que le atribuye al espacio vivido y percibido un sentido poético a la vez que revolucionario. En la actualidad y más recientemente, podemos mencionar que dentro de este enfoque centrado en la humanización de la ciudad, está como muy en boga la propuesta de Jan Gehl y su despacho de arquitectura. De hecho, se ha posicionado a nivel internacional como referente del rediseño del espacio público a escala humana y la planificación de ciudades para la gente, a pesar de que este tipo de perspectivas obvian aquellos aspectos relativos a la propiedad del suelo y el modelo de gestión del espacio público y suelen caer en planteamientos deterministas, es decir, que a través del rediseño del espacio se consigue realmente introducir otras funciones sociales. En el campo más teórico, la necesidad de explorar la dimensión humana de las ciudades ha sido canalizada hacia un campo emergente denominado como humanidades urbanas. También está muy vigente la corriente que combina los aportes de la etnografía y la arquitectura en la que se insertaría el debate que yo he compartido hoy desde la antropología de la arquitectura. Y bueno, todas estas propuestas que promueven ese camino hacia la humanización de la planificación de las ciudades también ha estado fuertemente influenciada por el pragmatismo de los estudios de ciencia y tecnología y los principios metodológicos de la teoría del actor en red propuesta por Latour. Desde esta perspectiva se entiende a la arquitectura como una infraestructura sociomaterial del ensamblaje de elementos heterogéneos humanos e no humanos que intervienen en los procesos de transformación social. Sin embargo, autores como Brenner advierten sobre el objetivismo naif de este tipo de corrientes debido a las limitaciones de los enfoques basados en el ensamblaje, dada su ambigüedad a la hora de identificar la economía política del proyecto arquitectónico en contextos de mercantilización urbana. También bajo este paraguas analítico están los estudios críticos urbanos, en donde autores como Neil Brenner y Peter Marcuse subrayan la urgente necesidad de construir ciudades que respondan a las necesidades sociales humanas y no al imperativo capitalista de obtener beneficios económicos. Pues bien, este creciente interés dentro de los estudios urbanos por la humanización de las ciudades ha implicado evidenciar estas contradicciones de la ciudad capitalista y ha impulsado un interés
por las dinámicas urbanas más próximas a la cotidianidad de las personas. El auge de estas perspectivas, por supuesto, que ha incidido también a la adopción de nuevas discursividades por parte de los gobiernos locales y entidades gubernamentales. No olvidemos que ya desde el año 96 la UNESCO promovía o hizo un llamamiento a la humanización de la ciudad en el Hábitat 2. Y por todos estos motivos, tanto desde el ámbito académico como desde el ámbito de la gestión, no casualmente el lema de la humanización de las ciudades ha sido empleado por varias municipalidades o ayuntamientos a nivel mundial para promover planes urbanos implementados durante su mandato. Así, el objetivo de la humanización de las ciudades se ha posicionado como uno de los principales objetivos de una planificación que busca poner en el centro la vida de las personas. Sin embargo, a pesar de todos estos aportes, y con esto ya para cerrar, ¿el problema de fondo cuál es? Que existe un bloqueo infranqueable entre las necesidades cotidianas de las personas y los intereses económicos que rigen la planificación de las ciudades en la actualidad. Sin embargo, y a pesar de que este modelo de gestión urbana empresarial sería el principal obstáculo para alcanzar el objetivo de las ciudades para la gente, creo que este dilema adquiere otras posibilidades cuando pensamos desde el campo del museo y se abre una grieta que nos permite plantearnos otras posibilidades. Recapitulando entonces, y ya para cerrar, como he dicho, mientras esté vigente este modelo que entiende a la ciudad como un negocio, difícilmente vamos a poder conseguir activar planes urbanos que sean eficaces en cuanto al objetivo de satisfacer las necesidades cotidianas de las personas. Sin embargo, si trasladamos este dilema al ámbito del museo y pensamos en el museo inmerso dentro de este complejo, dentro de las dinámicas urbanísticas, creo que podemos repensar en otros modelos de gestión posibles. Que dentro de las capacidades institucionales del museo pueden estar interesados en producir museos que en efecto pongan en valor esas otras memorias y esos otros patrimonios más próximos a la cotidianidad de las personas que suelen ser excluidos por la propia planificación urbana. Y bueno, finalmente espero que este enfoque propuesto como antropología de la arquitectura, que como decía está atento al proceso de diseño, ¿no? Desde que es concebido hasta que pasa a ser habitado, pues pueda ser de interés y de utilidad para repensar estrategias para aproximar los museos a las personas. Bueno, lo dejo aquí y muchas gracias por su atención. Moltes gràcies, Gabriela. Ja hem acabat aquesta primera part de la sessió d'avui. Ara farem uns 30 minuts de descans i reprendrem la jornada amb l'espai de debat. Gràcies. Bon dia. Avui ara ja estem una miqueta amb més energia. Ara donem pas a la segona part de la jornada d'avui amb en Carles García, que és el director del Museu del Ter a Manlleu, que qui no ho conegui us recomano la seva visita i les visites que fan allà, no només del museu, sinó de tot el territori, que té uns espais increïbles per visitar, uns espais també naturals, industrials, fantàstics. En Carles és llicenciat en Geografia i Història, especialitat d'Antropologia, i màster en Museologia i Gestió del Patrimoni Cultural per la Universitat de Barcelona. Ha treballat en diversos projectes de l'àmbit de la gestió del patrimoni cultural i els museus. Des de l'any 2004 dirigeix el Museu del Ter, que es defineix com un museu de territori i societat que treballa atent al seu entorn i promovent la participació i l'implicació de la ciutadania. Moltes gràcies, Carles, i aquí us deixo ben acompanyats. Gràcies. Molt bé. Hola. Perfecte. Em sentiu, eh? Molt bé. Doncs en primer lloc, com que ells ja han intervingut, però jo apareixo per primera vegada, jo volia donar les gràcies a les companyes de l'oficina per tornar a comptar amb nosaltres, amb mi, per fer aquesta presentació i donar les gràcies també a la Gabriela i al Francesc per les intervencions magnífiques d'aquest matí. Comencem amb comentaris que s'han fet al fòrum.
Hi ha hagut un primer comentari que a mi em sembla especialment interessant, perquè no sempre es fa en positiu, que em sembla que l'ha fet un anònim, si no estic equivocat, Marta, alguna persona anònima, que diu que els museus haurien de ser centres culturals vius. Aquesta és una... No sempre es viu bé, aquesta afirmació des de l'àmbit dels museus. De vegades genera resistències. A mi això m'ha fet pensar en una idea que ha explicat el Francesc, una de les idees, de les quatre idees finals, de la multifuncionalitat, la diversitat, la complexitat, ja no recordo quina era l'altra, però... La memòria i la multiplicitat. La memòria. La multifuncionalitat... M'ha recordat una mica amb aquesta idea de la multifuncionalitat, que m'ha semblat especialment important. Com hi podem arribar, als museus? A veure, ho has dit, em sembla, d'una manera... T'has fet la pregunta, o te l'has fet tu, o me l'he apuntat jo, la pregunta, que és què més podem fer els museus? Què més podem ser els museus, si hem de ser multifuncionals? Vols una resposta llarga? O... Perquè és una de les preguntes clau, no? És a dir, arribem a la conclusió de que els museus poden ser més i poden fer més. Aquesta és la conclusió a la que arribem, que ens planteja, bueno, i llavors com procedim, no? Llavors, aquestes paraules clau que jo feia servir abans, no? La idea de generar complexitat a partir de la memòria, però que aquesta complexitat sigui usable, generi una usabilitat, doni un servei, és a dir, que hi hagi un contingut prestacional, més enllà de la comunicació cultural, més enllà de l'educació, més enllà de l'àmbit de cultura, i per tant això ens porta a la paraula aquesta de la multiplicitat, no? La multiplicitat vol dir que jo porto en el mateix discurs aquelles altres dues paraules que jo abans feia servir, la diversitat i la complexitat, recordeu? Jo deia que la diversitat és una diversitat d'accions o situacions diverses. La complexitat és quan aquestes accions o situacions diverses coexisteixen i, per tant, si coexisteixen, són capaces de retroalimentar-se. Jo això ho veig perfectament factible en l'àmbit del museu, en el qual jo puc tenir tota una sèrie d'activitats, accions, situacions que es poden retroalimentar. I, per tant, el museu pot ser una mena de... No és tant un punt d'arribada ni un punt de sortida, sinó que és una xarnera, és un eix al voltant del qual pivoten tota una sèrie d'elements que treuen beneficis, no? Que és, en sentit general, la idea seria aquesta. I tornant al comentari que feia aquesta persona, els museus han de ser centres culturals vius, anem per parts. Els museus han de ser vius com a museu. Això és la primera conclusió. Tots i totes volem que els museus siguin vius. I què vol dir sigui viu? Vol dir que sigui contemporani, que sigui connectat, actualitzat, que visqui la realitat que vivim tots i totes, que viu la societat, que viu la ciutat, que viu el món al mateix ritme i de la mateixa manera. Per tant, de la mateixa manera, de la mateixa forma que seria ingenu plantejar un museu com una col·lecció d'objectes, només avui, en el passat ho era, i ara coherent que ho fos en el passat, avui dia això ens sembla molt insuficient. D'aquesta mateixa manera, hem d'albirar possibilitats que el museu sigui moltes altres coses, pugui associar-se, apropiar-se de moltes altres funcions. I aquí hi ha temes de comunicació, temes de sensibilització, temes de conscienciació, temes de divulgació i moltes accions que fan els museus actualment ja van en aquesta línia, no? Però jo crec que s'hauria de fer bandera d'una manera molt més natural i d'una forma fins i tot molt més experimental. És a dir, provem situacions en les quals els museus encara poden tenir o poden donar lloc a noves situacions i nous horitzons prestacionals. Noves prestacions, sempre vinculant cultura amb les demandes de la societat actual, no la de fa 50 anys. I, per tant, això vol dir requeriments que són, òbviament, indefugibles. Tecnologies digitals, amb tot el que tenen de bo i de risc, situacions d'exclusió social, temes que, en principi, sembla que no tenen res a veure amb la cultura, com el canvi climàtic, i jo crec que tenen molt a veure, perquè gran part de la solució, si és que en tenim, passa per un canvi dels estils de vida i, per tant, un canvi cultural de com som i com ens
pensem a nosaltres mateixos. Jo veig un camp realment fascinant i molt interessant per córrer, que no vol dir necessàriament que els museus siguin centres culturals, sinó que siguin museus, si em permeteu l'expressió, amb majúscules. No? I per tant, doncs, que generin tots aquests efectes i totes aquestes prestacions. Aquesta era la resposta curta. No sé si la Gabriela vol afegir alguna cosa en aquest apartat. Bueno, desde la perspectiva que intenté desarrollar en mi presentación, traigo el tema del museo a ese campo, ¿no? Y desde esa perspectiva, pues entiendo que el museo podría funcionar como una suerte de grieta dentro de esa permanente conflictiva relación a la que nos enfrentamos arquitectos y planificadores respecto a cómo aproximar los entornos construidos a la vida cotidiana de las personas. Como la ciudad está condicionada por un modelo de gestión concreto que actualmente, como decía, entiende a la ciudad como un negocio rentable, lo que suele suceder es que esas necesidades cotidianas suelen quedar, no son puestas en valor bajo esta perspectiva de esta noción de planificación que rige actualmente las ciudades. Y por eso creo que el museo podría funcionar como una grieta justamente para dar voz y dar cabida a esas memorias que suelen ser olvidadas, para mostrar esos otros patrimonios que suelen quedar invisibilizados y de alguna manera también, digamos, podría hacer lo posible siempre y cuando se repiense también su modelo de gestión. O sea, yo creo que la clave, tanto en el ámbito de la planificación como el tema de los museos, tiene que ver con cuál es el modelo de gestión que hay detrás, cuál es la vocación de esa gestión, de ese entorno que se ha construido y que tiene una funcionalidad concreta, y cuál va a ser su motor, ¿no? Por tanto, el problema de fondo yo diría que nos invita a repensar esos modelos de gestión, pero creo que, a diferencia de la planificación urbana, que está como ligada a un montón de intereses económicos, políticos y financieros que suelen bloquear otras alternativas de otros urbanismos y de otras arquitecturas, aunque igual existen experiencias que proponen otras perspectivas, otros enfoques y otras lógicas, creo que el museo, repensando su modelo de gestión, digamos, tiene la ventaja de poder cumplir su función de museo, ¿no? En el sentido de conservar, preservar, exponer y generar espacios de interacción entre usuarios y usuarias para conocer aquello que se exhibe como legado histórico bajo un consenso social, y creo que puede conservar esa función, ¿no? Es decir, no, tampoco creo que tenga que inventar fórmulas mágicas que le corresponden, en tal caso, a la planificación urbana, o en tal caso podría dialogar con la planificación urbana justamente para suplir aquella falencia que tiene la propia práctica urbanística. Gràcies. Us llegiré ara un comentari acompanyat d'una pregunta que ens fa la companya Imma Boch des del Museu de la Immigració de Catalunya, i diu: el MIC, el Museu d'Història de la Immigració de Catalunya, especialment des de la pandèmia, quan generem projectes, deixem conscientment, posa conscientment en majúscules, espais sense definir, perquè el propi públic pugui omplir de continguts aquests espais. El resultat és 50% èxit amb conseqüències inesperades i felices i 50% de fracàs on els usuaris manifesten el seu descontent i crítica pública. Treballant metodologies en cert error, des dels museus, que som espais amb gran experiència i exposició pública, sovint és difícil. Aquest és el seu comentari. I la pregunta que us posa sobre la taula: com podem aprendre i establir metodologies més obertes en la projecció de les nostres accions com a museus, on els públics siguin també conscients de les seves responsabilitats respecte a l'ús dels espais i dels relats dels museus?
Començo jo, si voleu. Si recordeu a la presentació, quan jo us mostrava les imatges dels gronxadors i d'aquells parcs brutalistes dels anys 70, jo m'hi referia amb ells com una metàfora d'un espai de negociació i ara completo l'explicació dient que també eren espais, entre cometes, podríem dir, en codi obert. És a dir, que el projecte no està tancat, sinó que és un codi obert perquè l'usuari acaba de donar-li forma i acaba decidint com es gronxa o com puja en aquella cosa que continua avui sense saber com es diu. Després algú, si ho sap, m'ho pot dir. Hi ha un projecte d'espai públic, perquè l'espai públic també s'ha confrontat amb aquesta problemàtica, molt maco, que explica que és perfectament possible, i aprofito per enviar-li una forta abraçada i una gran salutació a l'Aima Bog. En el passat hem treballat amb el Museu de la Immigració, és un lloc estupendo, amb una direcció estupenda també. Parlant d'espai públic, aquesta qüestió del codi obert també s'ha treballat molt. Hi ha un projecte a Croàcia, a la ciutat de Zadar, que es diu l'Orga Marí. És un projecte molt senzill, al peu del que és el front marítim hi ha unes escales. Per tant, no és un front marítim mercantilitzat, on la urbanització hagi ja ocupat tots els espais i els hagi transformat com espais de consum, és simplement unes escales que donen al mar. Però estan foradades, de manera que en funció del vent, en funció de les marees, la força del mar genera uns sons completament diferents. Per tant, tu saps que aniràs allà i estaràs acompanyat, la teva experiència del lloc vindrà donada per aquella mena d'horitzó musical que t'embolcalla, no? I tindràs aquests sons, no?, que venen del mar. Però són diferents, si tu vas al matí o a la tarda, si vas un dia que hi ha molt de vent o no. Això és un projecte d'espai públic en codi obert, de la mateixa manera que els gronxadors que jo mostrava abans, no? Per tant, com els museus poden participar d'aquesta idea, no? I, per tant, felicito l'iniciativa del Museu de la Immigració de deixar una part també en codi obert. La primera cosa a dir és que, com a usuaris, i jo no em dedico als museus, soc, per tant, usuari de museus, no estem preparats. De la mateixa manera que no estem preparats a participar. Primer, perquè mai hem participat, i segon, perquè quan se'ns ofereix l'oportunitat de participar, o són experiències de participació cosmètica, o són experiències de participació que no porten a la cogestió. Per mi la participació no és un fi en si mateix, és un procés que porta a la cogestió. Per tant, la calor de volta quina seria? No seria tant deixar una part del museu perquè la gent experimenti, sinó que els mateixos usuaris puguin coparticipar i fins i tot puguin arribar a cogestionar la producció museística. Ja sé que és molt difícil, sí, òbviament, però estem parlant en aquestes trobades, la virtualitat que tenen és imaginar-nos situacions que podem explorar amb els sabers tècnics i les capacitats d'imaginació que tenim. Jo crec que seria bastant factible i tenim alguns projectes en aquesta línia. Un dels projectes que guanya el Premi Europeu de l'Espai Públic Urbà fa uns anys a Folkestone, al Regne Unit, és un projecte en el qual hi ha un gran fotomaton i se li demana a la gent que escanegi les seves fotos antigues del barri. I després el col·lectiu d'artistes que planteja aquesta intervenció escaneja les fotos i les planteja en un format gran i les col·loca a diferents llocs del barri. I genera una dinàmica barrial completament diferent que al final dona lloc a una exposició. Per tant, dona lloc a una acció museística que té un èxit aclaparador. Perquè tothom vol veure les fotos dels altres. De fet, aquest és el nom del projecte. Other People's Photographs, les fotos dels altres. És a dir, ens aprofitem d'un dels valors de la ciutat, jo m'hi referia abans, l'espai en el qual tu estàs sobreexposat a la mirada de l'altre i tu mires als altres també. Bé, aquest és un projecte molt senzill que s'aprofita de les noves tecnologies perquè la gent tregui fora el seu propi patrimoni, la seva experiència viscuda del lloc i li permet al museu generar una experiència en codi obert. Per tant, jo crec que veurem cada vegada més experiències en aquesta línia i segurament moltes d'elles fracassaran o la gent no reaccionarà com esperem, però crec que és part del joc. El que no pot ser és pretendre ni que la gent participarà de la mateixa manera com hem convidat a participar fins ara, amb experiències de participació que s'esgoten en si mateixes, o que el museu ha de continuar sent un espai gestionat per experts i expertes, amb tot el respecte per ells, no? Però jo com a usuari reclamo la meva parcel·la de capacitat d'interactuar no ja amb el resultat ja fet, sinó d'interactuar amb el procés, que és molt diferent.
Per tant, la riquesa que pot tenir aquesta interacció amb el procés creatiu, amb el procés museístic, amb el procés de patrimonialització, és immensa i no l'hem explorada. Per tant, jo vull transmetre des d'aquí, modestament, un sentit, no sé com dir-ho, molt radicalment optimista, radicalment faig servir l'adverbi en el sentit de l'arrel de la paraula, d'anar a l'arrel del procés, radicalment optimista de que es poden propiciar dinàmiques que trenquen i que estan molt lluny d'aquestes visions una mica anquilosades. D'aquesta manera, enllaçant amb la pregunta anterior, crec que se'ns ofereix una autopista per mantenir vius els museus. Ben. Sí, bueno, de acuerdo que es un campo muy poco explorado dentro de los estudios urbanos y en materia de analizar cómo las personas viven y usan los entornos diseñados o rediseñados. Hay algunas corrientes investigativas basadas en la observación del uso de esos espacios en tiempo real, ¿no? Con registros de lo que la gente está haciendo, observaciones prolongadas en el tiempo. Y a partir de ahí, pues, sacar algunas conclusiones para entender por qué la gente usa unos espacios de una manera, por qué frecuenta más ciertas zonas de una plaza, por qué circula más por X aceras, a pesar de que la señalización invita a otra cosa, etcétera, ¿no? A partir de esta observación, desde los estudios urbanos se descubren esas variables cualitativas que nos permiten entender por qué las personas usan los espacios de ciertas maneras. Recuperando lo que comentaba antes, ¿cuál es el problema de los resultados de estos estudios? Es que si hablamos, por ejemplo, de una plaza, de un parque, de un espacio público, también está condicionado por un modelo de gestión y por unas normativas urbanísticas que regulan el uso de esos espacios. Y cuando estos estudios se los usa para retroalimentar soluciones de diseño, no suelen tener en cuenta esa variable del modelo de gestión y aquello que condiciona desde la gestión, desde la normativa urbanística y desde la vigilancia por vía policial, que ciertos usuarios puedan tener usufructo o no de esas zonas regeneradas, ¿no? Entonces, trasladando este dilema al ámbito del museo, también hay muchos estudios basados en la observación respecto al comportamiento de los visitantes en los museos y su interacción con las exposiciones justamente para mejorar el flujo peatonal en las visitas, la distribución de las muestras, para mejorar la interacción del usuario y el usuario con la exhibición, etc. Pero son estudios de corte mayoritariamente cuantitativo, entonces creo que podríamos pensar en introducir una variable cualitativa, etnográfica, por qué no, para entender otros motivos que no están explicados por estos estudios basados en estadísticas y observaciones muy rigurosas de conteo, tiempos y sitios específicos que la gente... observaciones que hacen el recorrido, el seguimiento de los visitantes por la muestra, ¿no? Y a partir de ahí hacen como una estadística, un promedio para entender por qué la gente se para más tiempo frente a cierta vitrina, no otra, etc. Entonces creo que a lo mejor podríamos pensar en complementar estos estudios con enfoques más cualitativos, porque podríamos llegar a otras conclusiones, pero al igual que en el caso de los estudios urbanos, no podemos dejar de lado estar atentos a cuál es el modelo de gestión del museo, porque finalmente eso será determinante para incorporar esos resultados a mejorar su gestión o no. Bueno, precisamente de gestión, nos pregunta de gestión o de què implica tot això a nivell de l'organització del museu, l'Antoni Laporte, precisament ens diu, que no sé si vosaltres tindreu la solució, perquè si la tinc, però bueno, l'Antoni fa la pregunta del milió, que és els canvis que proposeu, per tal que el museu sigui viu, quins canvis impliquen en els equips, en els perfils professionals, i quins canvis impliquen en els models de governança? Quan diem que hem de canviar els models de governança, els models de gestió, què vol dir? Teniu vosaltres, ens podeu fer alguna aportació en aquest sentit?
als museus? La primera cosa és que es donaria la raó, òbviament sí, perquè teníem un model de govern que no de governança i teníem un model de gestió especialitzada, quan en realitat el que estem proposant és un creuament de sabers i d'experiències. I per tant, doncs, això no només significa canviar els equips dels museus, sinó també canviar segurament la ubicació de cultura dins dels ajuntaments. Això és un meló, sí? I ben gros. Clar, ens ho prenem en sèrio, no? És a dir, si mirem una mica les dotacions pressupostàries, la distribució de les competències, els vincles entre una àrea i una altra, aquí no cal ni fer un mapa de calor dels que tu explicaves. Ja es veu clarament que són faves comptades. Per tant, doncs, sí, tenim un model que més o menys funciona, però és el model que hem heredat. I els reptes del segle XXI són majúsculs. Podem continuar, si voleu, tirant, però jo crec que val la pena, si més no, si ens ho podem permetre, a tall de denúncia o de proposta o de suggeriment, val la pena sacsejar-ho i, per tant, proposar canvis en els equips, major disponibilitat a l'intercanvi de sabers, capacitat de transferència tecnològica, vincles entre museu i altres tipus d'equipaments per treballar en xarxa. No hi ha treballar en xarxa entre museus, sinó entre museu-escola, museu-biblioteca, museu, etc, etc. I, òbviament, el tema de la governança, doncs, també és un gran tema. La governança no és consultar. La governança no és comunicar. La governança no és fer una campanya de branding, per favor. La governança és creure't que, com a expert, tens una opinió qualificada i ets un testimoni de referència. Punt. A partir d'aquí s'enceta un diàleg fructífer i apassionant entre diferents actors, això que sempre surt als articles que llegim en anglès, els stakeholders, sí? On hi ha lobbies, on hi ha associacions de veïns, on hi ha altres equipaments amb veu i vot diferencial i que serveixen per generar aquestes imatges que han de creuar-se. Per tant, cal que des de la direcció fins als equips de suport dins del museu comparteixen aquest full de ruta. I cal que des del govern municipal o des de la Diputació o des dels ens que donen el suport econòmic però també el suport inspirador i intel·lectual i formatiu, etcètera, etcètera, doncs comparteixin aquest full de ruta. I això, no sé, hauria de ser... S'està negociant, em sembla, però encara no tenim un objectiu de desenvolupament sostenible associat íntegrament a la cultura. Mm-hmm. Hauríem de tenir-lo i això facilitaria molt aquestes possibilitats. L'Antoni continua i comenta, de fet, potser cal passar... Antoni Laporte, vull dir. Potser cal passar d'un museu menys productor a un museu més escoltador. D'alguna manera és el... Tot suma. Jo puc produir i escoltar. Puc escoltar i mentre escolto produeixo. I faig sinergies. I la sinergia és una paraula molt interessant que planteja aquesta diversitat que encaixa i genera un valor afegit. Tenim també un comentari, pregunta, que em sembla que la Gabriela hi pot afegir, pot dir alguna cosa. Després, si de cas, encara que n'arribi algun més del Zoom... Us passaré la paraula a vosaltres per si també des d'aquí, les que heu vingut aquí, també voleu dir alguna cosa. Eh? Vull dir, encara que n'arribi algun, ara passarem. Però bueno, com que lliga una mica, us ho passo. És la Maria Ocaña, del Museu Arqueològic de l'Esquerda de Roda de Ter, que fa el següent comentari. Pel que fa a l'antropologia de l'arquitectura i tot el procés de materialització, recordar que molts museus ocupen espais patrimonials en ells mateixos. En el nostre cas, el cas del Museu Arqueològic de l'Esquerda, era una antiga caserna de la Guàrdia Civil. Suposo que també té una lectura en la voluntat d'ubicar-hi un museu per a la societat que ho decideix. Un consens social, com deia la Gabriela. I afegeix, la memòria i les percepcions de l'espai suposo que poden estar molt influenciades per aquest passat de l'edifici. Sí, clarament. És a dir... El tema de los entornos construidos y por lo tanto del museo implica atender a toda esa complejidad que intenté un poco resumir en la presentación. Es decir, el museo está compuesto de todas esas interacciones, de la evolución histórica de la edificación, de la evolución histórica del terreno donde se utiliza, de los consensos que hubieron detrás de
el rediseño o la recuperación de esa edificación, del modelo de gestión, de las prácticas que realizan los usuarios dentro, de las memorias que hay detrás o que las personas establecen con ese entorno, etcétera. Es decir, el museo sería como un cúmulo, ese cúmulo de interacciones, y para entenderlo pues habría que hacer un proceso investigativo detallado de todo ello, ¿no? Que es, digamos, es un reto investigativo importante, pero ¿por qué no pensar que podría contribuir a repensar justamente el museo como institución? Gràcies. Molt bé. Hem acabat les preguntes del Zoom, de moment. És el vostre torn. No sé si alguna de vosaltres vol fer algun comentari, alguna reflexió, alguna pregunta. Si ens presentem quan fem la... Vale. Hola, jo em dic Ruth i bé, vinc de Mataró, de part de... Bueno, som Fòrum Maresme, que estem treballant a diferents museus de locals del Maresme, concretament. I bé, primera resposta sobre aquell allò que no sabies, nosaltres li dèiem el pont, a partir d'aquí cadascú. Bé, la meva pregunta és, perquè en moments així de reflexió tot està superbonic, però després el problema és com implementes això, perquè sempre em dóna la sensació que guai estan aquí i les idees que surten, però després et trobes amb, per exemple, la xarxa de museus locals, doncs evidentment els museus depenen d'una administració. I a part de dependre d'aquesta administració, doncs els museus tenen els seus directors o directores. Llavors la meva pregunta una mica és, tot això que vosaltres proposeu i que evidentment sou els especialistes, com ho podeu proposar després, o sigui que el consistori, l'Ajuntament, el director o directora en faci cas, i tenim molts museus que són molt del segle passat, fins i tot museus, vull dir, que no s'han canviat la museografia des dels anys 80 o 90, que des de que van començar aquests museus, amb molt bona, diguem-ne, amb molt bona intenció de la gent que va començar els museus locals, no? Preveient que no es perdés la memòria. Però tenim museus que estan o amb edificis antics, que això, bueno, amb les seves pros i contres, però sobretot com podríeu fer que us escoltessin els consistoris, en aquest cas, que són els que manaran, perquè al final són polítics també, que passen cada 4 anys, es poden cada 40 també, no? Però igualment, depèn de quin lloc. Llavors... Sí, sí, i regidors de cultura i regidores que t'escoltin també i entenguin una mica també què és tots aquests espais, no? Per tant, com podeu vosaltres obrir-nos aquest món? Endavant, sí. Bé, és una bona pregunta que nosaltres hem fet a nosaltres mateixos moltes vegades. Com s'ha dit abans, jo dirigeixo l'Observatori de l'Urbanització a la Universitat Autònoma. Nosaltres no fem projectes que es diuen competitius, que són projectes entre universitats o del Ministeri d'Educació. Fem projectes amb ens del territori. Tot el que fem són projectes per ens del territori. I, per tant, vam haver de dissenyar una estratègia comunicativa exactament basat sobre el que tu planteges. Per tant, com portar això a la pràctica i com aconseguir atenció i que t'escoltin? Sí? Primer, ser tremendament seductors. S'ha de plantejar la informació d'una manera atractiva, sobretot subratllant les possibilitats de canvi i els rèdits a tots els nivells, socials, culturals, fins i tot econòmics també. Dos, triant una bona prova pilot. El pitjor que li pot passar a una bona idea és que es materialitzi a partir d'una prova pilot que no està a l'alçada, perquè llavors fracassarà i la idea acabarà a la paperera de la història, si voleu. Per tant, amb una bona prova pilot, fins i tot una idea que no és reeixida, pot tenir el seu recorregut. No?
triar bé la prova pilot, el museu, el lloc en el qual posar en pràctica aquella idea, és capdalt. I per tant, el museu local, que podia ser una primera prova pilot, seria interessant plantejar aquella primera jugada. Perquè llavors els polítics, els tècnics, ho veuran d'una forma molt diferent. I després, tot i que l'esforç que jo he fet avui és per plantejar com temes molt diversos es creuen, a l'hora d'explicar-ho has de ser molt sintètic. I per tant has de separar, has de practicar una certa anatomia del discurs per diferenciar aspectes i que tot això s'entengui. No? Com tradueixo tot això d'una manera fàcil i clara i que s'entengui? Sí? Us poso un exemple molt, molt extrem. Nosaltres hem proposat des de l'Observatori un projecte patrimonial per convertir l'autovia de Castelldefels, la C31, en la nostra ruta 66. Més extrem que això, no es pot ser. Tenim fins i tot el programa executiu i la primera cosa que vam fer va ser tot un exercici per demostrar quins són els patrimonis de la vida quotidiana que ja tenim, des de la memòria dels càmpings, passant pel que representa la memòria de la motorització, Seat 600 mediante, sí? Hi ha tota una pila de continguts culturals compartits per tota la regió metropolitana de Barcelona que es condensen en aquest corredor viari. Jo trobo tot el sentit que segurament trobant l'esponsorització adequada, aquí podíem parlar d'un procés de patrimonialització d'aquell vial. S'entén una mica la idea, no? No és res de nou, perquè hi ha països d'Europa que han fet el mateix. La A42 a Alemanya ja és una via patrimonial i que permet una reflexió sobre el passat industrial del Ruhr. És a dir que, bé, nosaltres la primera cosa que vam fer va ser proposar una demo, sí? Una prova pilot d'això, que a més, a que no sabeu per on començava. Començava demanant a la gent fotografies de les seves famílies, els seus amics, el seu cunyat, aquell que no suporten el dia de Nadal, de quan anaven als càmpings. Per tant, reconstruíem la memòria a partir de les memòries fragmentades del territori i li donàvem veu i imatge a tot un substrat latent que existeix però que no l'hem sapigut veure. I m'ha agradat molt quan tu parlaves abans de la capacitat del museu de visibilitzar aquestes memòries. Moltes vegades la matèria primera per un bon projecte museístic i cultural, d'acord amb tot el que estem explicant, ja la tenim. Només cal mirar-la. I acabo, no vull abusar de la paraula, però torno a insistir. És un molt bon moment perquè mai com ara abans, en tota la nostra història, hi havia hagut tal d'interès pel patrimoni. No sé si us ha passat, que aneu a tallar-vos el cabell a una perruqueria, aquestes perruqueries hipsters, sí, amb un noi amb barba, i resulta que hi ha una bicicleta vella a l'entrada. I què fa una bicicleta vella a una perruqueria? I hi ha imatges en blanc i negre del barri com era abans. Si penseu per un moment allò que David Lowenthal explicava en el seu llibre magnífic el 1985, El pasado es un país extraño, tot això està passant. Vivim en una cultura vintage. En aquell llibre, David Lowenthal comença el llibre amb una llista de tots els objectes antics i vells que ens envolten. Receptes de l'àvia, ropa vella, revivals de cançons, pel·lícules antigues. A més, l'esperança de vida no para de pujar a les nostres societats europees. No? Per tant, cada vegada serem més vells i estarem vius fins als 100 anys, diuen. Per tant, el revival continuarà. És a dir, és un molt bon moment per treballar temes de patrimoni. L'única cosa és que l'hem de fer d'una forma diferent i alternativa. Era una explicació una mica llarga, però la pregunta era una pregunta clau, jo crec. Espera, espera, Ruth. Que... Que estaves parlant de la història del patrimoni, sí. Que està molt bé per als que portem potser... Hem nascut a la ciutat, a la mateixa ciutat, al mateix poble, a més. Però jo crec que un dels problemes per arribar dels museus locals és arribar no només a la població del centre de la ciutat o als col·legis que tinguin a la vora, sinó a tothom. Llavors, ara cada cop tenim visites o estudiants, això ho veiem molt amb els col·legis, cada cop més disgregats, amb cultures molt diferents. I clar, com fem arribar el museu, que normalment els museus se situen al centre del poble de la ciutat, a totes les barriades que hi ha a l'extraradi i que no són tan donats a baixar els museus perquè no se'ls senten seus.
Bueno, però és que aquesta és part de la feina. Em permets 30 segons. Dos exemples que serveixen de resposta. Quan nosaltres fem el pla estratègic, que això ho explica moltes vegades, m'excuso si algú ja l'ha sentit, quan fem el pla estratègic de Corbera de Llobregat, Corbera de Llobregat és un municipi que té moltes urbanitzacions disperses, quan l'alcaldessa ens diu que el projecte estrella és fer una biblioteca, nosaltres aconsellem que la biblioteca estigui al costat de la benzinera i no a la rambla del poble. I no és una butat. Per què ho diem això? Perquè ens adonem que els joves de Corbera, com els joves de qualsevol urbanització dispersa, es mouen en motocicleta, perquè no hi ha transport públic i les distàncies són molt llargues per anar caminant. I a banda de l'institut, on penseu que es troben els joves de Corbera? Ho van descobrir en la nostra feina de diagnosi, a la benzinera. Perquè tarda d'hora, passen la motocicleta, però clar, ja que estàs allà, què fas? Compres la cervesa i fas el botelló darrere, sí? És a dir que... Tenir una mirada atenta a com canvia la societat ens dona pistes de com actuar. No? I per tant, en aquest sentit, el mateix que tu ara proposaves pel que fa a l'acció dels museus, també està passant en general a moltes altres vessants de l'acció pública. Jo abans parlava d'espai públic perquè m'interessava assenyalar la capacitat del museu com a potencial espai públic col·lectiu, sobretot a l'escala de barri que tu proposaves. Els espais públics tradicionals només han mostrat la imatge de referència d'una part de la població. Primer han deixat de banda històricament el discurs de gènere i després, encara avui, continuen referir-se a la població autòctona. Bé, hi ha un projecte molt maco, que abans jo no tenia temps d'explicar, que sempre m'agrada molt mostrar-lo, que es diu Superkilling a Copenhague, perquè els autors del projecte se n'adonen que treballen en un barri amb un alt contingut d'immigració d'altres països, fins a 22 nacionalitats. Què fan? Fan servir elements icònics de les cultures d'aquestes comunitats a l'hora de dissenyar l'espai públic. I els queda un espai públic molt estrany per nosaltres, sí? Molt poc ortodoxa i molt inesperat, però que genera una resposta perquè t'estàs adreçant a aquelles persones que normalment i de forma insistent són invisibilitzades per l'urbanisme. Doncs bé, si això l'ha pogut fer l'espai públic, també podem fer un gest similar des del punt de vista de l'acció patrimonial, des del punt de vista de la concepció museística. Què, Gabriela? Tens alguna idea, tu? Bueno, el tema de la gestió és clave, no? Ja lo comentes en la pregunta i és lo que comentava en mi intervenció anterior. Desde la perspectiva del urbanismo, ojo que no soy experta en museos, de hecho acepté la invitación porque nos explicaron que el objetivo era tener expertos de otros campos de conocimiento para aportar otra perspectiva, o sea, mi campo es la antropología y el urbanismo. Y desde este campo, que he tenido la oportunidad más de investigar en profundidad, estoy convencida que el principal bloqueo para tener otras soluciones urbanísticas es el modelo de gestión. Y en el caso de los museos, me imagino que el problema debe ser similar y por lo que comentas, pues seguramente hay un bloqueo importante en ese ámbito también. Sin embargo, ¿qué es lo que siempre me gusta decir cuando llegamos a este punto? Es que, bueno, hay un bloqueo en el modelo de gestión, pero eso no quiere decir que no podamos tener listas las soluciones, los planes, las investigaciones ya concretadas y resueltas para cuando exista una apertura en ese modelo de gestión para ejecutarlas, siendo optimistas, ¿no? Por supuesto que habría que hacer un cambio radical en los modelos de gestión que rigen las instituciones en la actualidad. Pero el camino investigativo es el que nos quedaría y no es un camino que se hace de la noche a la mañana, sino que es un trabajo, yo creo, urgente y necesario para cualquier gestión pública, que de hecho en el ámbito de la gestión urbana se acude poco a la investigación porque los tiempos son siempre para ayer, ¿no? Son siempre plazos, digamos, muy apurados y no tienen tiempo de investigar. En el campo del urbanismo es bastante útil o sería bastante útil hacer investigaciones a largo plazo que nos permitan entender cómo cambia la dimensión social de los espacios, cuál es el impacto de esos proyectos urbanísticos en las personas y tener un seguimiento detallado y prolongado en el tiempo de esa dimensión social, ¿no? Y lo único que te puedo contestar es que en el ámbito de los museos sería la misma recomendación, es decir, ejecutar procesos investigativos en el sentido de
poner en evidencia todas estas dimensiones de la memoria que suelen ser, digamos que no interesa poner en valor según qué plan urbanístico, y hacer investigaciones exhaustivas en profundidad de qué piensa la gente respecto a las instituciones museísticas, cómo se vincula con ellas, no solamente desde dentro, sino también cuál es el impacto que ha tenido ese centro en el barrio o en la ciudad donde se ha construido. Y bueno, tampoco es una tarea fácil lo de la investigación, pero creo que es mucho más accesible y desde ahí se pueden proponer, digamos, muchas cosas que pueden quedar de momento en el cajón hasta que el modelo de gestión, digamos, tenga la apertura para incorporarlas y ejecutarlas. Es lo que te podría decir. Hi ha una altra paraula? No? Si em permeteu, has parlat d'altres dimensions de la memòria. Al llarg de les vostres presentacions, els dos, heu parlat de patrimonis oblidats, patrimonis ocults, microhistòries, patrimonis emergents, patrimonis ordinaris. Memòries en general. Considereu que per lluitar contra altres conceptes que heu repetit, la ciutat hostil, la necessitat d'humanitzar la ciutat, l'urbanisme mercantilitzat que fa a les ciutats poc vivibles, etc. Creieu que és important que els museus o que els equipaments patrimonials replantegem altres relats, altres narratives sobre la memòria en la línia de millorar aquests entorns hostils o en aquest procés d'humanització de la ciutat? I si creieu que ho hem de fer, creieu també que no ho estem fent? Pots començar tu? A ver, el tema de la memoria, esa topografía simbólica que es intangible, digamos que es difícil de registrar y de identificar, desde nuestra perspectiva es vital para entender la ciudad porque es la esencia de la ciudad. Digamos que sería esa morfología social con la que convive con un entorno construido y es el que le da sentido. Por eso no es posible entender lo uno sin lo otro. Y ese es el problema de cuando hay modificaciones urbanísticas en los entornos. El problema no es que sea la modificación del entorno, es que está modificando esa topografía simbólica y esa morfología social que convivía con el entorno anterior. Y por tanto también se altera y se modifica. Y en este proceso de urbanización al que asistimos en la actualidad, que es una maquinaria urbanística que va con prisa y sin pausa, derribando y reconstruyendo zonas apetecibles para el mercado sin importar lo que se destruya sobre la marcha, por supuesto que quedan enterradas varias memorias que configuran este mapa simbólico. Y creo que el museo podría tener el rol de recuperarlas, ponerlas en valor y darles visibilidad. Yo creo que varios museos lo están haciendo, están trabajando en ese sentido. Como decía, no es mi línea de investigación el tema de los museos, pero como usuaria he podido constatar que algunos museos están digamos, haciendo exhibiciones que van, que contribuyen al debate de todo el proceso de decolonización de los museos, de recuperar las memorias olvidadas, etcétera, etcétera, y que por tanto están interesados en poner en valor esas otras memorias, esos otros patrimonios que suelen quedar olvidados o que son directamente sepultados y exiliados al olvido por las transformaciones urbanísticas. Sí, molt d'acord, i la resposta és rotundament sí. Per què? Hem de partir de la base de que la idea de la ciutat hostil, abans no teníem temps d'explicar-ho, és una intervenció més breu, però incorpora molts aspectes. També tot aquest aspecte de la mercantilització, de l'urbanisme, del copy-paste. Per què això ens interessa?
Jo m'he referit moltes vegades sobre aquest tema parlant d'aquesta idea d'aquesta urbanalització, una ciutat, un urbanisme banalitzat perquè es va repetint de la mateixa manera a tot arreu. Podríem anar tots plegats i visitar fronts marítims a Europa i veuríem que a Nàpols, a Gènova, a Anvers, a Rotterdam, a Liverpool, a Londres, a Bilbao, a Lisboa i a Barcelona, que són ciutats molt diferents, trobaríem un mateix programa, que diuen els arquitectes, un mateix tipus d'espai al front marítim. Perquè els fronts marítims ja no són industrialment productius, ara s'han transformat en llocs d'oci. I per tant, assistim a com cada vegada més espais urbans s'acaben modelant a partir d'aquesta lògica global. No? Clar, això per què ens interessa del punt de vista de la discussió actual? Doncs perquè la urbanalització el que fa és que dona molta més veu a unes imatges, és a dir, les fa hipervisibles, i amaga unes altres. I aquestes imatges que són amagades i que són invisibles, malgrat que existeixin, passen inadvertides. I per tant, tots els processos que pengen de la urbanalització, la gentrificació, la turistificació, coadjuven i subratllen aquest procés d'invisibilització contínua de les memòries. Si hi ha un equipament que pot lluitar contra això, si hi ha un equipament que pot plantejar un discurs efectiu, potent, real, però a més, no només teòric, sinó aplicat, són els museus. Perquè com a llocs que gestionen la memòria, poden plantejar-se quines són les memòries a gestionar i rebel·lar-se contra aquesta mena de memòries a la carta repetides ad nauseam, que és el que trobes a tot arreu. I sí, és veritat, si tu vas a Liverpool, el museu que trobes al Front Marítim és el museu dels Beatles, i si vas al Front Marítim de Barcelona és el Museu d'Història de Catalunya, però trobes dos museus al Front Marítim. És a dir que, per mi, no està molt lluny tota l'evolució de la ciutat mercantilitzada d'aquest procés de manipulació i d'amputació de la memòria del lloc. És com si, recordeu l'equalitzador, abans de Spotify, sí. L'equalitzador et permetia equalitzar el so d'una melodia i pujaves greus i aguts, no? Bé, és com si haguessin creat un sistema que hi ha alguns greus que ja no se senten. I hi ha alguns aguts que tampoc. I per tant, hem retallat molt l'espectre que podem escoltar. Davant d'això, acabo, el museu és una eina privilegiada per a donar veu al lloc i que aquella veu se senti sense equalitzar. Molt bé, una idea important aquesta. Tenim temps per alguna altra pregunta, si us animeu. Sí, tinc micro? Vale. No, jo volia fer no sé si és una pregunta o una reflexió. Heu parlat molt de la humanització de les ciutats i volia preguntar-vos també per l'impacte més enllà de col·lectiu a nivell individual dels espais construïts. No? A nivell individual s'ha parlat també en psicogeografia, de l'impacte dels espais en les emocions, no? I a nivell psicològic, com ens impacten tant els espais de memòria com en general els espais construïts. Com penseu, no, doncs que s'han de planificar aquestes ciutats, aquests espais, no, perquè a nivell individual també ens fagin, bueno, treguin de nosaltres la part més humanitzadora, no, i puguem doncs al final contribuir individualment també a aquest procés d'humanització de les ciutats. Molt breument i passo la paraula. Ens hem acostumat a viure en ciutats que són com una seqüència de bombolles, no? De centres autorreferenciats. Anem a una bombolla, desenvolupem activitats, després saltem a una altra i els espais entre aquestes bombolles estan solucionats per temps de mobilitat que els dediquem. Abans eren temps morts, ara ja no, perquè la tecnologia digital és una tecnologia que omple contínuament els temps morts. El temps mort s'ha acabat. Requiem pels temps morts. Ja no en tenim, de temps morts. És una de les autèntiques revolucions que estem vivint. Jo he mostrat imatges de pel·lícules en la meva intervenció. Si recordeu, el cinema del segle XX, sempre hi ha un personatge que té un temps mort. I o fuma, o parla, o espera. Això s'ha acabat. El telèfon mòbil, de cop i volta, soluciona tot això. Bé, el museu, tradicionalment, també era una d'aquestes bombolles. Era un espai
un recipient, un contenidor, fixeu-vos en les paraules que fem servir, bueno, que feu servir els tècnics, sí? Un contenidor, sí? Això és el que hauríem d'intentar trencar, no? Amb paraules molt maques i molt interessants com la permeabilitat, com la transició, com la interacció, com la fluïdesa. I per això a mi em sembla molt interessant que si jo aplico aquestes quatre últimes paraules que he dit, jo tinc una bombolla que és el museu i una altra que és espai públic i els puc hibridar. De manera que puc tenir el museu com una màquina que generi un nou tipus d'espai públic. I jo crec que això és un repte estupendo, preciós. Bueno, yo en relación a tu pregunta diría que desde la perspectiva que he intentado compartir, un poco la lógica sería a la inversa. Es cierto que el entorno construido influye en la conducta de grupos humanos, de colectivos humanos, pero entendemos al contrario, el entorno construido vendría a ser la materialización de esa interacción social. Por eso decía que no se puede entender una lo social sin lo morfológico y viceversa, ¿no? Pero eso, desde esta perspectiva, la ciudad, lo material, lo morfológico, es el producto de esas interacciones sociales, es la espacialización misma de lo social. Y queda mucho trabajo por hacer para avanzar hacia perspectivas que entiendan que para intervenir sobre lo construido hay que poner en valor esa serie de interacciones sociales que lo constituyen. Y esa es una tarea muy compleja que cuesta mucho de entender y que desde la perspectiva de la antropología de la arquitectura que les he compartido un poco sería la apuesta a repensar los entornos que habitamos, eso como indisociable de la dimensión habitada del espacio, ¿no? Como producto mismo de esa dimensión habitada. Y a partir de allí, pues, avanzar hacia líneas de investigación o repensar soluciones urbanísticas o repensar el museo como institución que apuesten a poner en valor esa dimensión habitada del espacio. Y a partir de ahí, entenderla como materia prima para entonces repensar en soluciones alternativas. Muy bien. Sembla que hem arribat al temps destinat a aquesta taula redona, a aquest debat, a no ser que hi hagi algú que vulgui afegir alguna cosa ràpida. Si no és així, el donem per finalitzat. Moltes gràcies a l'organització, moltes gràcies a la Gabriela i al Francesc per fer aquest esforç, no? Des de fora dels museus, donar-nos idees. Sabem que no ens podeu donar receptes definitives ni clares, no les tenim ni tan sols nosaltres, moltes vegades, però és reconfortant escoltar les vostres visions i com poden aportar el nostre treball. Ha sigut un plaer. Gràcies a vosaltres. Fins a la propera.